Molt bé. Bona tarda a tothom. En principi, disculpes per les tardances, per la demora. Hem tingut un problema informàtic, encara que ho havíem previst amb temps i ho havíem mirat, funcionava, i ara en l'últim moment hem vist que teníem un problema i és per a una presentació que farà la nova junta de l'Associació de Veïns. Per això volíem agrair a la junta anterior que hi ha hagut un canvi, a la presidenta i la gent de la junta que ha estat fins ara, que ha fet molta feina per el barri, i ara hi ha hagut un recanvi amb noves persones i alguns de la junta anterior que també continuen, que li donem la benvinguda i esperem que també treballin de valent com ho ha fet l'altra associació de veïns. Després ja es presentaran quan presentin algun dels punts que tenim com a ordre del dia. També volia dir que la regidora també vindrà una mica més tard perquè justament té una altra reunió i no ha pogut venir en aquest moment. Jo soc Carol Porta, que soc la consellera també del Baix Guinardó. Tenim aquí a la taula Pau González, que és el conseller executiu, i després també l'Eduard Vicente, que és el gerent del districte. Com a ordre del dia, justament sempre fa abans en una comissió de seguiment que està representada tant per consellers del districte com també per la gent de l'Associació de Veïns, més altres veïns que estan molt implicats en el barri, i són ells els que decideixin quins temes volen tractar. Justament aquí, en el Consell de Barri, es tracta de pensar entre tots i plantejar temes que ens estan preocupant, que tenim al barri i volem que es resolguin i que estiguin millor. No? Com primer punt del dia, tenim informació i retorn del govern sobre l'estat actual dels projectes i temes pendents al barri. O sigui, farem un seguiment de tots els punts que ja s'han anat plantejant i com estan al dia d'avui. També obres de millora en carrers del barri amb deficiència, mobilitat al voltant d'un supermercat nou que tindrem al barri, que s'estan fent obres, i pressupost del districte per obres de millora. Com un altre punt important és informació de l'estat actual del torrent del Lligalbé, possibles actuacions en el llac del Príncep de Girona i canvi de noms dels jardins, i un torn obert de paraula. Hola, bona tarda. Passarem llista d'alguns temes que ja van sorgir al darrer Consell de Barri el maig d'aquest any, abans de l'estiu. Algunes qüestions s'han anat contestant als veïns, veïnes que ens ho havien demanat, però altres les hem estat treballant, les podríem contestar ara, o algunes estan ja a punt de fer-se. Faig un repàs molt sintètic. Hi havia una petició de senyalitzar les pistes de petanques que tenim aquí al Club de Petanca al Guinardó. S'ha afegit un cartell a efectes de dificultar que entrin els gossos dins l'àmbit de les petanques. S'ha posat aquest cartell de prohibit l'accés de gossos. També estem ara sopesant a l'incloure també un altre cartell complementari avisant que és una instal·lació esportiva a efectes de que no es malmeti, diguem-ne, el trepitjar la sorra d'aquestes pistes. Havíem tingut una queixa d'una veïna a efectes de com s'havia comunicat i el tràmit de l'entrega del que era la targeta rosa. Això ho hem estat examinant amb l'Oficina d'Atenció Ciutadà, que s'encarrega d'aquests tràmits, i ens informen que hi ha hagut un canvi en l'empresa tramitadora d'aquestes comunicacions que ha pogut suposar aquest desajust, que l'havien avisat, no l'havien trobat, no l'havien entregat. Està en el cas i mirarem que no es torni a repetir. Després, sí, hi havia demandes a Santa Carolina i Encarnació a efectes del soterrament del cablejat elèctric. Com sabeu, que alguna vegada ja hem informat aquí, el cablejat elèctric té dues vies, diguem-ne. O l'Ajuntament dota una inversió per fer un carrer de nou, i al fer el carrer de nou s'urbanitza tot de nou i aleshores aprofitem i soterrem a l'enllumenat, i aquí l'Ajuntament posa tots els recursos,
o si no es pot parlar amb les companyies, que les companyies assumeixen el que seria la part tècnica de la desinstal·lació del cablejat, però el que és l'obra civil d'obrir una rasa al carrer sempre li toca a l'Ajuntament. És com el sistema està funcionant. Vam fer un examen perquè FECSA reconeixia que el carrer Encarnació tenia una prioritat en aquest sentit. Vam fer càlculs i realment ells podien fer aquesta aportació de soterrar el cablejat, però fer la intervenció de l'obra per aconseguir aquest efecte realment ens ha sortit un pressupost molt elevat de 120.000 euros, que pràcticament és com una inversió de pressupost potent que ara per ara no la tenim dotada. Ho dic perquè tenim l'estudi fet, mirarem durant el mandat si hi ha oportunitat amb disponibles, però volia explicar-ho perquè és una magnitud important, una cosa que vista des del carrer i entenc els veïns, pots dir, escolta, per què no soterreu els cables, que és ben fàcil, i aquest mecanisme, i aquest es va pressupostar també just abans de l'estiu, i va sortir amb aquest resultat que ara per ara ens atura una mica la intervenció. Havíem tingut queixes pel risc de lliscar, diguem-ne, al carrer Lepant amb Taxdir. Aquí dic que davant de lo que és l'oficina de la Caixa ja tenim un passamans, diguem-ne, per evitar això, tot i que hem fet un arranjament a una part del carrer Lepant amb Taxdir perquè sigui el terra més uniforme. Tenint en compte que si coneixeu aquell tram de l'escala amb la comunitat de veïns, diguem-ne, hi ha un desnivell que no és fàcil de solventar. Ja hi ha hagut una consulta sobre el semàfor al carrer Cartagena amb Fundació Puigverd. Aquest, la setmana que ve, comencem les obres d'instal·lació i es posarà aquest semàfor. Hi havia una petició sobre un canvi d'ubicació de la font que tenim al carrer Sardenya amb Teresa de Gràcia. Això es va inspeccionar pels serveis. A nivell normatiu ha d'haver-hi una amplada mínima per a permetre aquesta accessibilitat de la font amb mobiliari o altres peces o volums que hi hagi al seu entorn. Ha d'haver-hi una distància mínima de 90 centímetres i en aquest sentit s'està complint i tècnicament veiem que a nivell de normativa s'està complint. Per ara ho descartaríem. Si anem veient que el problema persisteix, ho tornaríem a mirar. Hi havia queixes a nivell de la velocitat del carrer Lepant. Estem treballant a mobilitat la instal·lació d'un fotorrojo, diguem-ne, que és una càmera de fotografia que està per diguem-ne, alertar. A mi m'havien dit que ja s'estava col·locant, ho hem d'acabar de confirmar. Hi havia peticions sobre Torrent Lligalbé, però això ja forma part de l'ordre del dia i quan arribem ho comentarem. Hi havia petició sobre l'arranjament del frontó del Parc de les Aigües, aquesta intervenció ja l'hem feta, està arreglat, diguem-ne. Ara estem acabant d'ajustar la distribució, vull dir, l'ús, com regular l'ús del frontó perquè no ho acaparin determinats usuaris, sinó que puguem tenir un sistema de demanar hora, diguem-ne. Això també, l'Associació de Veïns és un dels sectors que està implicat en poder trobar la manera de posar-se d'acord perquè tothom pugui jugar en aquest frontó. Perfecte. També hi havia hagut peticions a efectes de la zona de jocs infantils que tenim a Sardenya, amb Ronda Guinardó. Aquí tenim una ordre de treball que diem nosaltres internament a nivell dels serveis de manteniment per fer l'arranjament de lo que són les peces de panot que faltaven, netejar uns escocells i repintar unes baranes. Aquesta encara crec que no hem pogut fer-la a temps del Consell de Barri, però els propers dies faríem també aquesta intervenció. Hi ha unes qüestions a nivell del terra, també lliscant, que és relliscós al carrer Tous, diguem-ne, amb el carrer Pere Costa i també amb Josep Ciurana, amb Castillejos. També això ho estem repassant per veure si podem intervenir en fer arranjament d'aquest paviment o inclús posar alguna barana de reforç. Després, per últim, hi havia algun comentari sobre que els jocs de gent gran que hem posat aquí davant a la Ronda del Guinardó es movien o ballaven. Ho hem parlat amb l'empresa constructora, la instal·ladora dels jocs, perquè estan en garantia, són recents, i també ens hi posarem per fer aquest arreglo. I per part d'aquest punt no tindria res més a comentar. Després ja donarem pas a les paraules per a puntualitzar i preguntar. I en quant al punt de mobilitat al voltant del supermercat? Ara vale. Sí, perdó, anem també comentant altres qüestions. També dins aquest punt, per informar sobre la qüestió de mobilitat a l'entorn del futur Mercadona que tindrem a Castillejos
amb Mas Casanovas. Les previsions de que es posi en marxa el local serà cap a març de l'any que ve. Aleshores, amb el Mercadona, a més, en aquest punt de venda, en aquest supermercat, té possibilitat d'aparcament de 68 places. És un supermercat que sabeu que està compartit amb el DIR a nivell dels espais que ocupa, i també serà així a nivell de les places d'aparcament. Nosaltres hem estat treballant amb ells sobretot el que és la incidència de la càrrega i descàrrega del producte que porten, que ells el fan a la nit, diguem-ne, tard a la nit. Tenim contrastat per altres punts que tenen a la ciutat, que Mercadona és una empresa molt, que treballa molt, diguem-ne, a nivell d'evitar molèsties i com fer aquesta càrrega i descàrrega. En un principi s'havia proposat fer-la al carrer Castillejos, venint amb un tràiler de dimensions grosses, diguem-ne, i aturant-se allà a Castillejos per fer-ho. La pendent que hi ha a Castillejos hem vist que impedeix fer-ho d'aquesta manera, i la solució que s'ha optat és que faran servir un parell, dos camions no tan grans, més petits, al carrer Mas Casanovas, i per allà poden accedir per una sortida que tenen a Mas Casanovas, que poden estacionar els camions, fer-los recular de cul, diguem-ne, entrar per darrere i poder fer la descàrrega. Això es faria un horari nocturn i que tampoc... Sí, ho faran puntualment. Sí, és que es talla el carrer puntualment a un horari molt concret, que això està establert i conveniat amb ells. Sense, ara no recordo si era a la una de la matinada o no recordo quin horari, per evitar la incidència i la molèstia. Això és el que tenim, diguem-ne, ara per ara treballat, i el que hem revisat també, evidentment, amb els serveis de Guàrdia Urbana per organitzar aquesta logística a l'entorn del supermercat. Després incluïm els temes també d'altres obres de millores que teníem també dins l'ordre del dia. A veure, en referència a això, comentar quatre aspectes d'altres accions que estem estudiant i que quan estiguin més definides les portaríem a aquest Consell de Barri per informar-les amb més detall a nivell d'intervencions i millores als carrers del barri. D'una banda, tenim el pla d'inversions del mandat, diguem-ne, del pla d'actuació del districte, que sí que podíem disposar d'un import d'inversió per arranjar alguns dels carrers del barri. Teníem com a candidats, perquè ho havíem parlat en el seu moment també amb l'associació de veïns, els carrers que diem més transversals, Llorenç i Barba, aquests carrers d'aquest perfil. Això és una qüestió que hem d'acabar de definir amb el barri i poder intervenir en aquest concepte. També estem desenvolupant un concepte de poder fer alguna intervenció a l'àmbit dels carrers Niza i Josep Ciurana, la banda, diguem-ne, de Tous cap a Cartagena, diguem-ne, i veure per allà fer alguna intervenció a nivell d'arranjar algun carrer. Això ho estem treballant també amb unes altres partides, i això quan ho tinguem més establert també ho comentarem. També recentment s'està acordant pels serveis centrals d'enllumenat fer unes intervencions d'increment de l'enllumenat a uns carrers que hem detectat que en aquest sentit estan deficitaris, i també pels propers 3 anys es faran intervencions a 4 carrers, a Cartagena, a diferents trams, per no ara estendre'm molt amb el detall, però en concepte seria en Cartagena, a Padilla, a Travessa de Gràcia i Encarnació, de poder en aquest sentit també intervenir en aquest enllumenat. I després tenim un projecte que és una mica més potent, i l'hem començat a estudiar, però estem atendent ara altres prioritats d'aparcaments dins del barri, que seria el del carrer Tous, que és una iniciativa que heu traslladat també els veïns, la consellera també ho s'ha estat preocupant per aquest projecte. S'havia fet fa anys un projecte de poder inquilir sota el carrer Tous un aparcament i reurbanitzar aquesta zona, i estem repescant tot aquest material i parlant sobre la possible viabilitat o no d'impulsar aquest aparcament. El tenim en cartera i ho anirem treballant més endavant. I jo crec que pràcticament a nivell d'altres inversions o actuacions d'espai públic serien aquestes. Després, com un altre punt molt important i que ja porta molts anys i una gran preocupació al barri, és l'estat actual del torrent del Lligalbé. Quines novetats tenim?
Aquí, sí, com que tots i totes ja ho sabeu, aquí una de les preocupacions i de les prioritats que el barri ha traslladat repetida i reiteradament és l'estat d'aquest carrer, que com sabeu, ja hem anat explicant, hi havia un problema amb la titularitat de les parcel·les que conformen aquest torrent. Nosaltres hem estat un any que, em sembla que l'últim Consell de Barri ja vam parlar també del torrent, que havíem estat indagant en temes de titularitat, havíem contactat amb l'administrador judicial, i una mica el que sí que volíem avui, i la comissió de seguiment també ho va demanar, que això fos un dels punts centrals de l'ordre del dia. Ara sí, de cas, una mica sí que compartir, diguem, que per nosaltres políticament també és una de les prioritats que tenim aquí al barri del Baix Guinardó, i que en aquest sentit hem treballat amb dues línies. D'una banda, bueno, com ja vam explicar el juny, aquest contacte amb la propietat per mirar d'esclarir la situació de cadascun dels diferents solars que conformen tota la parcel·la en qüestió, això per una banda. Un cop més esclarit això i tenint en compte que una de les parcel·les està en concurs de creditors i per tant hi ha una administració judicial i els contactes que s'han fet amb aquesta administració judicial han estat lents però hem estat bastant insistents. En paral·lel s'ha treballat a nivell intern per fer la reparcel·lació, que ara si de cas l'Eduard explicarà una mica més ben bé què és això, però bàsicament és establir cadascuna de les parcel·les quin ús ha de tenir en un futur per facilitar que hi hagi un arranjament a mig termini de tot aquest sector. I com a tercera pota de l'actuació que hem fet, hem contactat amb l'administrador judicial del solar més gran, baixant per la PAN a mà esquerra, la part de dalt, just darrere la residència que s'ha obert fa poc, perquè el mal estat d'aquest solar mirar de fer algun arranjament, és a dir, mentre es fa la tramitació administrativa de la reparcel·lació, mentre tot això segueix caminant, a fer algun arranjament perquè aquella pastilla no estigui com està, sinó que tingui un ús que pugui, d'una banda, tenir una visió més de que doni més dignitat en aquell espai, no? Hi ha un espai, una zona d'estada, una zona verda just allà, hi ha el mural que just s'ha fet fa poc i que tot aquell entorn ha quedat molt maco i per tant poder fer alguna cosa que dignifiqui el solar de dalt, i això també s'està treballant. Jo ara si de cas li demanaria a l'Eduard que ens expliqui una mica més en clar què implica això de la reparcel·lació i els aspectes que hem treballat de l'arranjament aquest provisional. Bé, com explicava el conseller tècnic, aquest tros que diem del passatge Lligalbé té que reparcel·lar-se. Això vol dir, a nivell urbanístic, vol dir que aquest solar actualment és de 5 propietaris diferents, un dels quals és l'Ajuntament, i té prevista una ordenació per distribuir el que ha de ser zona verda, el que ha de ser un possible equipament i el que ha de ser un edifici de vivendes, per explicar-me una mica, així en síntesi. Per fer tot això s'ha de fer un expedient urbanístic que impulsa l'Ajuntament i que crida a tots els propietaris a que es posin d'acord per fer aquesta distribució. Amb els drets que tenen tots, dir, a tu et toca això, a l'altre li toca això, i que cadascú continuï equilibrat amb els seus drets. No? La bona notícia, diguem-ne, és que això arranca. Els serveis de l'Ajuntament ens hem posat a incentivar aquesta reparcel·lació i estem treballant perquè pugui haver-hi un acord. Els serveis que això ens suporten ens estan informant que podria ser, tot això ho direm amb cautela perquè és una agenda que intentarem aconseguir, però podria ser també que pel camí variés. Però intentarem tenir un acord per fer una aprovació que es diu inicial a l'estiu que ve, al juny del 2017. Si això passa, hi ha un tràmit perquè la gent pugui fer al·legacions, els veïns, qui no estigui d'acord, etc. I tindria una possible aprovació definitiva a finals de l'any que ve, del desembre del 2017. Si és així, bueno, hi ha uns passos després legals, a nivell d'inscripcions, temes d'escriptures, etc. Bueno, jo crec que podem anar a un escenari de que l'any 2018 cadascú ja tingui el que li toca i el que vulgui tirar endavant el que pot fer, ho podrà fer.
Ho dic perquè estem en un escenari de que potser el 2018, per exemple, l'empresa famosa Carso, que té una part d'allà i que està en fallida, pues quan això estigui realitzat, els seus administradors judicials podran vendre aquesta peça perquè un altre pugui fer el que toca fer, no? Bueno, la qüestió és que comença a caminar, però tinguem tots paciència perquè això no són canvis que es faran d'un dia per l'altre i podria ser que a partir del 2018, si algú s'anima per executar, pugui realitzar-ho. Com que això té, com que un segon que acabo d'explicar-ho, com que això té aquest camí i no té un fi definitiu i comença a evolucionar, sí que hem acordat, o estem parlant amb l'administrador judicial de Carso, perquè Carso és el que té el trosset que ara està com abandonat, diguem-ne, els que té com unes New Jersey, sabeu que són... Un segon, sisplau. Anem a... Un segon, sisplau. Sí, estic parlant... Un segon. Acabem l'exposició i obrim un torn de preguntes sobre el torrent de Lligalbé, que som plenament conscients que és un tema que interessa, com no pot ser d'una altra manera, al barri del Baix Guinardó. Per tant, acabem de fer bé l'exposició, aleshores... Obrim el torn amb la gent que us heu apuntat per parlar de Lligalbé i després obrim el torn a tothom que vulgui fer preguntes, que li quedin dubtes o que vulgui dir la seva. Però si us plau, esperem a fer l'exposició del tot i així ens entenem segur a tots i totes millor. Passatge a Lligalbé, evidentment m'estic referint només baixant Le Pan a l'esquerra. L'altre ho entenem com Marxa Sant Pere, diguem-ne, no és el mateix. Aleshores, amb l'administrador de Carso, que és el que té la part de solar, o sigui, la part central tenim el mural que hem fet, que és un grafiti, una obra mural que hem fet nova, la part que ja està urbanitzada, que és una zona d'estada, i després hi ha un solar, com deia, que té unes tanques de ciment i allò està el que està abandonat, diguem-ne. Com que es preocupa aquest tros, amb l'administrador judicial sí que estem formalitzant un conveni que permeti, fins que arribi el moment que algú tingui que fer el que toca fer, que ens permeti a l'Ajuntament arranjar aquest espai. Nosaltres ens imaginàvem, com que està bastant a peu pla, fer una intervenció d'arreglar una mica el paviment, d'arreglar el terra, inclús permetre-ho com possible aparcament pels veïns. Per l'altra banda ja és zona d'estada i després tenim el mur. Això és el que ara estem treballant, però tampoc tenim una data concreta de quan podrem començar a fer-ho. Esperem que sigui a principis de l'any que ve. També dir, que haureu vist, que en aquell punt tenim un petit assentament d'una família que s'ha posat allà a viure. És gent que... Un moment que no he acabat, sisplau. Sisplau, de veritat que ara obrirem un torn per parlar de l'assentament, de la reparcel·lació, de tot el que implica el passatge, però un segon, sisplau. Aquest tema, bueno, és una ocupació que s'ha fet amb una finca que a més és privada, que l'Ajuntament no és propietat seva, però sí que la podríem treballar. Com que hem vist que aquesta ubicació està a més a una zona on hi ha un cert risc perquè té a sobre un mur que podria ser que caigués, sí que legalment a l'Ajuntament té una capacitat o potestat de fer un desnonament, de poder-los treure per el que es diu inhabitabilitat d'aquell espai. És a dir, en aquell espai no es podria viure pels riscos que comporta, perquè si hi ha un accident o alguna cosa... Això ho estem treballant també amb el propietari, perquè és el mateix administrador judicial per impulsar-ho, i evidentment la política de l'Ajuntament en aquests casos és fer-ho també amb un acompanyament de serveis socials per veure el perfil de les persones que visquin. Algunes vegades, jo crec que aquí no, però en alguns casos ens trobem menors i això requereix un acompanyament i un ajut per buscar-los altres llocs on estar-hi. Aquestes són les línies de feina que estem treballant en aquest entorn. Ara, com que lo prometido es deuda, obriríem un torn. Jo el que sí que us diria, com que hi ha gent que s'ha apuntat i ha fet l'esforç d'apuntar-se i escriure la pregunta, aquells que us hagueu apuntat per parlar de passatge a Lligalbé, si de cas passem les preguntes ara, només per parlar del passatge a Lligalbé, si teniu més temes, després obrirem un torn obert, i sí que ho fem amb l'ordre que han entrat i després obrim un torn per tota la resta, encara que no us hagueu apuntat, que pugueu dir la vostra, però ho fem per ordre d'entrada. És que l'anterior punt és informatiu i no obrim torn, aleshores amb aquest que sí que hi ha un torn, si de cas ho fem amb aquest, exacte, després hi ha el torn que podeu dir el que us sembli adient. Ara obrim el torn i ho fem amb aquest ordre, primer els que us heu inscrit a l'entrada, diguem, els que heu apuntat i després la resta. Molt bé, seguint l'ordre, com primer el senyor Xerco Curdi. Sí, sí.
un segon. Us passarem un micro perquè, si recordeu, des de l'última edició, diguem, des del juny-maig, gravem els consells en vídeo per penjar-los a la web. Aleshores, espereu a que arribi el micro. És una sala petita, segur que ens sentiríem tots i totes, però així queda gravat i el vídeo se sent bé. Vale? Sobretot és important que espereu a que us arribi, que parleu amb el micro enfocant directament cap a la boca. Digues. Sí, val, doncs, referent a la informació que ens acaba de donar, podria especificar dels 5 propietaris dels 3 solars o les 3 parcel·les, com li vulgui dir, dels 2 carrers diferents, que sempre tenen el costum de barrejar-ho tot, barregen carrer Torrent de Lligalbé, que hi ha 2 solars que fan un triangle, una part del triangle pertany a una persona que ha fet un hort urbà i una altra pertany a un altre propietari, i després el passatge de Sant Pere on està el famós solar, que intueixo que deu ser d'aquesta empresa de Carso, que està en concurs de creditors, que és on està ara mateix aquella pobra gent malvivint. Podria especificar d'aquests 3 solars quin dels propietaris té intenció o tenia intenció en el seu moment de construir un edifici de vivendes? Perquè això els veïns ho voldríem saber, perquè més que res la nostra intenció i el nostre pla i la nostra esperança sempre ha estat obrir aquest carrer. És a dir, que no es construís més. Si ho pogués especificar, li estaria molt agraït. Gràcies. La següent pregunta és de Maria Josep Martínez. Hi havia més d'una pregunta, fem només les de Lligalbé, la resta les fem després. Bueno, soc Maria José Martínez Ruiz. Us he de dir que del passatge a Lligalbé, bueno, aquest solar que estem dient que han posat un assentament, no és una família amb nens. Són persones que jo els he vist, i he dit als Mossos d'Esquadra, que he vist actes molt, molt indeseables. A part de que s'ho fan tot a fora, no tenen respecte, els de matins tallen tota la ferralla i no deixen dormir els veïns perquè comença un clink, bueno, tot el soroll que puguin fer dels carros, o sigui, si jo veiés que hi ha nanos i gent així, diria, bé, però no hi ha cap nen, ni hi ha ni una persona, són 4 o 5 homes. Una altra cosa, de moment, molt maco el mural que ha quedat fet a l'altra part de la plaça, molt maco. Què? Ara, gràcies. José Antón Rivera. Hola, Margarita. Ah, o Margarita. Bona tarda. Jo és per parlar d'això d'aquesta senyora que ha parlat, que verdaderament és veritat, no hi ha de nens. Ja fa com 3 anys o 4 no va haver un assentament d'aquests, no, va haver una comunitat sencera. Llavors estava ballada, tot allò estava ballat. Van venir, se'n van anar. Fa 2 anys o 3 van tenir rates que van tenir que venir. Aquesta gent surten, s'ho fan per allà al mig i no hi ha cap nen ni hi ha res. Cada vegada hi ha més brutícia, ja han fet ja el seu passillo, com les formiguetes, i allà estan, i això ja és un tornar a veure aquell mural tan maco, veure allò que tenim allí, tanta misèria, perquè és misèria. Ha vingut la Guàrdia Urbana, però sí, se'n van, és el que els saluden, que esteu bé, però nens no n'hi ha cap, no, això és un plan d'allò. O sigui que és això, que veure que la queixa més forta és aquesta, perquè verdaderament és horrorós. Van començar amb un matalàs i ara ja tenen la xabuleta feta i a partir d'aquí pues ja... Bé, i sobre això pues és la mateixa queixa, i vull dir que és el mateix. Sí, moltes gràcies. Després, preguntes puntuals sobre aquest tema, tenim més? Escolta. Bueno, el problema és que este solar és un estercolero. És un estercolero, tal com lo estoy diciendo, que realmente se han metido unos ocupas allá en el rincón, y son 3 o 4 individuos de estos que recogen ferralla, y esto es un descaro porque realmente es un paso, el paso de la calle Lepanto, que suben turistas, y es verdaderamente desmerece
pero como una mala cosa. Y ahí se puede hacer muchas cosas, porque evidentemente yo creo que ni la policía ni la Guardia Urbana pasa por allí para nada, para nada. Y aquello se tiene que limpiar, pero ya de la vez pasada ya lo dije lo mismo, está exactamente igual y ahora con ocupas y todo. Gracias. Aquí davant. Respecte a l'ocupació d'aquestes persones, que no nego que sigui una molèstia i que evidentment donin mala imatge i tot el que és d'allò, jo crec que haurien de confiar en els serveis socials si ho estan treballant, perquè mai se sap el perquè una persona pugui acabar al carrer amb o sense criatures. No discuteixo que potser no siguin uns jetes, s'hagin posat allà així, jo no ho discuteixo, però sí confiaria, tal com han dit, que els serveis socials està treballant i confiaria en la professionalitat dels serveis socials, no sigui cas que estiguem dient que si ocupes, que si no sé què, que si no sé quants, i aquesta pobra gent doncs no tingui una mà al davant ni una altra al darrere i els estiguem criminalitzant d'aquesta manera. Clar, però és que ja ho han dit que els serveis socials estan treballant amb el tema, per tant, jo personalment crec que és millor esperar que els serveis socials facin la seva feina i si és una família o no ho és, si té criatures o no té criatures, i els ha de reubicar perquè puguin tenir una vida digna, crec que amb això ens farien una mica més persones tots de no de seguida criminalitzar. A passar de les molèsties, a passar de les molèsties que puguin ocasionar. Un segon, sisplau. A passar de les molèsties que puguin ocasionar. Un segon. Tothom hem d'escoltar-nos. No, un segon. Ningú ha descalificat a ningú. El que passa que un segon, sisplau. He dit que jo ens faria més persones, no que no segon, siguem tothom, persones. També qui té el micro, un segon, sisplau. El que no pot ser, diguem, és que mentre està parlant una veïna, que a més ha escoltat a tots els anteriors que ja han intervingut, l'anem tallant per respondre-li, perquè això porta a que la resta no ens enterem ni de què diu la veïna que està parlant i que té el torn de paraula, ni què diu la resta de la gent de la sala. Per tant, ara està parlant l'Àngela, té el micro, té la paraula, escoltem-la fins al final i després, si algú vol afegir coses, no patiu, que podem tornar a obrir el torn i seguir afegint coses, però no ho fem en simultani perquè si no ens entendrem. Sisplau, deixem acabar l'Àngela per respecte a la resta de veïns i veïnes, que acabi la seva intervenció sense tallar-la i sense entrar en diàlegs. Ja està, simplement això, que confiem en el treball dels serveis socials i si s'ha de reubicar aquesta gent ja ho faran. Moltes gràcies. Hi ha alguna paraula més en relació al tema exposat de Lliga el Bé? Sí. Si no ve el cas, però aquest passatge era passatge que tenia sortida la ronda del Guinardó. Jo penso que, o sigui, ara és un passatge a mitges, perquè van tallar una part de passatge. Per quin motiu es va tallar aquell tros del que donava la ronda del Guinardó? Això és un tema també econòmic per part de l'Ajuntament, perquè suposo que amb això van fer una mica més gran la residència, i no crec que se li regalés. L'Ajuntament li va regalar això, aquest terreny a la residència, o va cobrar calés l'Ajuntament? És un tema d'especulació. Pues, home, totalment. Això va ser una vergonya tallar, que passant d'aquí tallant aquell passatge. Així, aquí tot es fa per real decreto. Tot per real decreto. No, sisplau. Jo de veritat, ho he dit unes quantes vegades. Perdona, no, un segon, perdoni'm vostè. Ho he dit unes quantes vegades. Si cada vegada que algú agafa el micròfon i diu alguna cosa, la resta anem replicant i anem d'això, primer que s'allarga la reunió, sota el meu punt de vista, innecessàriament. I segon, que és impossible sentir què ens està dient el veí que està en el seu dret de fer ús de la paraula si li anem responent i anem entrant en diàlegs, perquè jo no sé què li han dit i és molt probable que sigui molt interessant. Aleshores, sisplau, que el veí que té la paraula acabi la seva intervenció i la resta no intervenim fins que tenim el dret a parlar, si us plau. També estic tocant un tema que possiblement vosaltres, per l'edat que teniu, esteu una mica en altra galàxia, però per l'edat que teniu, perquè ja ho entenc, això, jo parlo de fa dies ja.
Jo estic parlant d'una zona on fa 75 anys que hi visc. Vull dir que podria explicar moltes coses, però en fi. Aquesta concretament, doncs, sincerament, aquest tall de passatge ho vaig trobar impresentable, del meu punt de vista. Perfecte. Doncs mira, fem l'últim, però breument, que hi ha intervingut, sisplau. Precisament per l'assumpte del passeig. De Lligalbe. Aquest no s'ha donat cap raó encara l'administració el per què es va tallar aquell tros sense més ni més, i jo lo porto dient dues reunions anteriors i no se m'ha dit res per què l'Ajuntament va deixar arreconat allà al ricón que està, que hi ha gent allà. Bueno, jo no veig que allà, però realment ho veig. Aquí hi ha hagut algun trueque que no se sap per què, però l'explicació no l'heu donat mai. I teníeu com a primer punt el passatge de Lligalbe i teníeu de dir alguna cosa en aquest respecte. Perquè aquí s'ha menjat precisament la residència aquesta d'Antianos, que no sé dir qui, perquè bueno, no és que fany uns preus econòmics, perquè precisament és un desastre. Per lo tanto, no sé si l'Ajuntament té algun proveig d'això o no. Perfecte, ara si us sembla passem a donar resposta. Han sortit diferents coses. Precisament com que l'Estat, és a dir, nosaltres hem explicat actuacions amb diferents plànols. D'una banda, s'està treballant per buscar una solució definitiva i deixar clar i amb el planejament i la parcel·lació que toca, quin és l'ús de cadascuna de les parcel·les i veure com es desencalla el que ara mateix està encallat. Això ho estem treballant. Precisament com que la situació no pot esperar fins que això estigui resolt, perquè el calendari, ja ha explicat l'Eduard, que ja s'ha començat el treball, però és una tramitació que és llarga, perquè s'han de posar els 5 propietaris, s'ha de fer un acord, diguem, per veure com es reparteix, quina part de cadascuna de les parcel·les és verda, quina part és equipament, quina part és edificable, quina part és vial, tot això s'ha d'acordar, això s'està treballant. I en paral·lel, com que el que no pot ser és que fins que això es resolgui del tot segueixi sent la situació la que és ara, s'està treballant d'una banda amb serveis socials, Guàrdia Urbana i serveis tècnics per garantir que, com que el carrer no és un lloc per viure dignament, que és com la gent ha de viure, mirar de treballar amb la gent que està actualment allà per buscar-los una solució habitacional que no sigui haver de viure al carrer, que a més genera molèsties al veïnat. I per tant això s'està treballant d'una banda, i també s'està treballant amb la propietat del terreny aquest, que és el més gran, que és el que genera més problemes d'acumulació, de brutícia, de tot això, s'està treballant per fer un conveni que, encara que l'Ajuntament no sigui el propietari d'aquest solar, l'administrador judicial ens permeti fer aquest arranjament, encara que sigui provisional, fins que hi hagi la reparcel·lació aprovada, que sigui un ús d'aparcament pel veïnat o que sigui un ús provisional que garanteixi que no és aquest solar amb les condicions que tenim actualment. Per tant, nosaltres ja hem explicat, estem treballant amb aquests tres nivells, amb el mig termini per buscar una solució a la distribució de les parcel·les, amb el curt termini i amb tots els actors que toca, que és serveis tècnics, per garantir que el mur, si presenta perill, treure aquesta gent d'aquí perquè el risc de que els hi passi alguna cosa, si és greu, poder buscar una solució, amb serveis socials i amb Guàrdia Urbana per garantir també la convivència. I en un plano intermig entre una cosa i l'altra estem mirant de fer aquest arranjament provisional. És igual si hi ha menors o no, diguem, això la feina es fa igual. Sí que és veritat que serveis socials, quan hi ha menors, és especialment atent, perquè el que no pot ser, diguem, és que hi hagi menors que no estiguin escolaritzats, que visquin en una xabola, i tot això, serveis socials posa més recursos, i de fet hi ha recursos específics pel tractament amb famílies amb menors. Si l'Eduard vol afegir alguna cosa més de les preguntes aquestes més,
més concretes de titularitats i del tema del tall del passatge. No, dos detalls, tres detalls. Els propietaris, estem l'Ajuntament, està la immobiliària Carso, que coneixeu, hi ha el nom comercial González Díaz, que ve representat per quatre germans, i després hi ha un parell de finques que són diversos propietaris sueltos, diguem-ne. Encara és d'hora per poder dir qui construirà i on, això ho sabrem més cap a l'estiu que ve, quan s'estiguin fent els possibles acords de reparcel·lació. Això quan ho tinguem us ho transmetrem. Sí, dic que, per exemple, a títol oficioso, la residència sí que ha mostrat interès, ens ha trucat i l'hem derivat a aquest procés, perquè sí que tindria interès de parlar amb els propietaris que quedin, perquè voldríem per darrere fer alguna ampliació del propi equipament. Això és un tema que ja veurem si es pot fer o no, no ho sabem, però bueno, la gent ha donat aquests passos. Després, des del moment que aquest assentament es va produir en aquesta peça, la Guàrdia Urbana i els Mossos han fet seguiment des del primer dia, diguem-ne, quan ens vam assabentar, s'ha fet. Han anat passant i estem atents a fer aquest seguiment. I per últim, sí que és veritat que fa uns quants anys aquest vial que dieu que es va tallar, que connectava la Ronda del Guinardó, aquest tenia una qualificació tècnica de sobrant de vial. O sigui, no era una peça que tingués els requeriments tècnics per ser obert com un vial, era un sobrant de vial. I per la superfície que tenia, sí que li permetia a l'Ajuntament, que no en faria res d'ell, fer una venda directa a qui tingués interès. En aquell moment, crec que es deia Sant Josep Oriol, la residència, en aquells anys, van demanar això es va revisar pels serveis de patrimoni i es va fer una venda. L'Ajuntament va cobrar per un sobrant de vial que tenia i es va vendre a aquest equipament, per acabar de donar informació. Sí, jo per afegir, és un tema que sabem i som plenament conscients que és un tema que és absolutament clau, no? en el barri, tot i ser un petit passatge sí que és un espai molt significatiu del barri del Baix Guinardó, que a més porta molt de temps encallat i per tant sí que garantir que o en el proper Consell de Barri, si per dates dona temps o si no amb algun espai convocat a toc per aquest tema, convocarem per poder explicar, ara és una mica la previsió dels tràmits, però no us podem explicar com queda, si és zona verda, si és vial, qui construeix o no sé què, i aleshores ja convocarem a l'associació de veïns i els veïns de l'entorn per poder explicar si dona temps en un Consell de Barri, que jo crec que és l'espai on podem debatre i reflexionar tots al voltant d'aquests temes que interessen al barri, i si no fem una reunió express. Sí, un segon. Un segon. Hi ha algú que vulgui afegir alguna cosa? Ara el Xerco deia que és normal que estigueu preocupats i que sí, que amb la informació que estem donant d'això. Hi ha algú que vulgui afegir alguna cosa més? Si no, tancaríem el punt. Mira, aquell senyor que no ha parlat, però fem-ho, tanquem-ho ja, sí. Sisplau. Al principi de la legislatura aquí van fer diverses propostes i una era que donessin resposta als alcaldes i continuen sense fer-lo. Ni el Hereu, ni el vale, Trias... Però estem parlant del passatge de Lligalbé, que és un tema molt concret i això jo crec que és més genèric. Té alguna aportació concreta sobre el passatge de Lligalbé? Vale. És evident que és un tema que preocupa i és evident que amb la informació que us hem donat seguiu preocupats perquè és una tramitació llarga. Sí que com a govern, diguem, i com a ajuntament transmetre que és una preocupació totalment compartida, que és una preocupació que des del primer dia del mandat estem treballant i és per això que ja està iniciada la reparcel·lació i no és que començarem a fer... No, ja s'està iniciant els tràmits per poder fer aquesta reparcel·lació que al final és a la llarga la solució per endreçar aquest espai que ara mateix és un desgavell. S'està tramitant això per posar una solució definitiva i en paral·lel s'estan fent aquests intents, perquè també és important insistir que l'Ajuntament és responsable en aquells solars que són propietat municipal directa de tot el que hi passi i per això el que és una zona d'estada verda, que és el que és municipal, està arranjat i maco i bonic i amb el mural i no sé què, amb els altres l'actuació és més lenta. No vol dir que l'Ajuntament no sigui responsable, que també és responsable de tot el que passi a la ciutat, però sí que nosaltres no podem anar a intervenir
a un solar que no sigui titularitat nostra de manera directa, i això requereix unes tramitacions, no obrirem més torns perquè ja n'hem fet uns quants. Nosaltres com a Ajuntament estem treballant amb la solució més definitiva, que és la reparcel·lació, i en paral·lel estem treballant per aquestes solucions del curt termini, poder donar una solució residencial al petit assentament d'aquesta gent que viu aquí, i poder donar un ús provisional fins que arribi aquesta solució més definitiva, poder donar un ús provisional. A mesura que anem tinguent més informació, l'anirem compartint, com no pot ser d'una altra manera, amb el barri, amb l'associació de veïns i amb tots aquells veïns i veïnes que heu anat mostrant la vostra preocupació amb aquest tema. Bueno, bona tarda a tots i totes. Perdoneu que he arribat tard, veníem d'una altra reunió. El següent punt de l'ordre del dia, ja ho heu pogut veure, són les possibles actuacions al llac de Prínceps de Girona i el canvi de nom dels jardins. Aquí, com sabeu, hi havia una demanda veïnal per fer un canvi de nom en aquest espai. I la idea és estudiar diferents possibilitats i obrir també doncs, un espai participat on els veïns puguin fer propostes. Ja estem en conversa de com elaborar aquest procés, no? O sigui, obrir-ho al màxim a les entitats del barri, a les escoles, etc., no? Perquè sigui interessant doncs, que tots els col·lectius puguin fer propostes i que sigui una decisió, ja que és una qüestió plantejada de forma ciutadana, doncs que també sigui diguem una validació ciutadana al canvi d'aquest nom i que hi participin com més entitats del barri possible. No? A part, el llac dels Jardins de Príncep de Girona és un espai on s'han reportat repetides vegades, no? Doncs diferents deficiències, mal funcionament, problemes de convivència, de brutícia, etc. Bueno, és un espai, aquesta làmina d'aigua, no? Que mai ha acabat d'encaixar del tot, perquè sempre hi ha hagut, no? Doncs ara durant aquest mandat, doncs jo mateixa com a regidora ho he pogut constatar, però doncs els tècnics de la casa doncs també ens diuen que és una qüestió recurrent, no? I que ja venia d'anteriors mandats el fet de que aquest espai doncs mai ha acabat de quallar, no? I mai ha acabat d'encaixar en aquest jardí. També té unes característiques especials aquest espai, és que és dels pocs espais verds que tenim, diguem, tret del Parc de les Aigües, no? El Parc del Guinardó, que ja estan a dalt i tenen un caràcter doncs, més de gran parc. Tenim molts pocs espais verds al Baix Guinardó doncs, que puguin fer aquesta funció ciutadana de plaça, d'encontre, etc. I això doncs, fa que el que ens passa en aquests espais és que com són pocs i el Baix Guinardó és un barri doncs, amb moltíssima densitat, doncs, hi ha moltíssima gent que vol fer-hi ús. No? És un espai molt freqüentat, molt utilitzat i molt valorat, no? pels veïns i veïnes del barri. Amb la qual les actuacions aquí doncs, sempre esdevenen sensibles, no? I és normal que hi hagi aquestes, diguem, que sempre sigui un espai on pot haver-hi certa queixa. Nosaltres, també imitant i veient altres models, no, de que puguin haver-hi en altres districtes o altres barris, i aprofitant que tenim aquesta làmina d'aigua, no, doncs ens plantejàvem diverses opcions, no? O sigui, podríem plantejar-nos directament retirar-la, no? Però ens semblava doncs, molt més interessant doncs, poder gaudir d'aquesta làmina d'aigua en un altre format que no sigui purament l'ornamental, no? com és ara de, diguem, de llac. No? I una de les possibilitats que hi ha, i ara començaré a utilitzar molt els condicionals perquè tot això està en estudi i encara doncs, no hi ha una... diguem un pressupost efectiu, no? per fer-ho realitat, però sí que hi ha una bona disposició per estudiar-ho i ho estem treballant, és convertir aquesta làmina d'aigua en una petita piscina per nens. Sobretot
Per exemple, seguint el model, si coneixeu el parc de la Creueta del Coll, no? Que té també una làmina, que té també una làmina d'aigua, no? I que és i que té un ús, doncs, ciutadà molt apreciat, no? pels veïns i veïnes, de l'entorn. Aquesta possibilitat està sobre la taula, l'hem començat a estudiar tant, com us deia, tant tècnicament com pressupostàriament. Des dels dos punts de vista seria possible, no? Per això també us ho volíem explicar avui, que aquesta és una, possibilitat real, tot i que encara, doncs, com deia, no hi hagi un pressupost consignat, perquè tampoc no volíem diguem, fer aquesta acció sense explicar-ho al barri i veure, doncs, quin és el seu retorn, començar a parlar-ho amb les AMPAs de l'entorn, parlar-ho aquí mateix, doncs, en aquest Consell de Barri, i veure una mica doncs, quina acollida té aquesta idea. Com que ara per ara, no, doncs no és una... O sigui, és una qüestió que podem treballar, no? Com deia, encara que el pressupost no estigui consignat, si veiem que és una qüestió que té bona acollida, doncs, ja ho faríem efectiu per avançar, doncs, en un projecte concret, amb un pressupost concret, i us aniríem donant més informació. Però avui, en aquest Consell de Barri, doncs, simplement volíem plantejar-vos que hem començat a treballar amb aquesta idea i amb aquesta proposta, i que com a consistori, doncs, ens sembla una bona idea tirar per aquí, però estem oberts a diferents possibilitats. Doncs, si hi ha alguna qüestió... Sí, vale, del tema del canvi de nom. A nivell de nomenclàtor, ara mateix la proposta del canvi de nom per nosaltres és una proposta que com que surt del barri i és el propi barri qui demana això, nosaltres ho veiem bé de poder-ho treballar, però sí que és cert que la definició dels noms de les places, jardins i carrers no és només una competència del districte, sinó que hi ha d'haver un doble acord, diguem, una doble aprovació per part del districte i per part d'una comissió a nivell de ciutat, que és la comissió de nomenclàtor. Ara mateix, la comissió de nomenclàtor ha aturat una mica tot el procés de posar noms a llocs, i dic una mica, no és una possibilitat absolutament fora de lloc, només faltaria, però sí que la comissió de nomenclàtor ens trasllada que ara mateix hi ha 232 noms aprovats sense lloc per ubicar-los. I alhora que hi ha aquesta llista d'espera, podríem dir, de noms per donar a places, carrers, placetes, jardins, que fa molt de temps alguns que estan aprovats per part de l'Ajuntament però que no es van ubicant, en paral·lel trobem que hi ha propostes que, per cert significat simbòlic, per cert estima veïnal, passen endavant. Aleshores, això, la comissió sí que trasllada que és un tema que es pot treballar, i els hem traslladat la voluntat del barri i del districte, diguem, com a ajuntament, de poder treballar aquesta proposta de poder canviar el nom dels jardins, però sí que hem d'acabar de veure la manera de fer-ho, partint també d'un procés on ja es van recollir algunes propostes i, per tant, agafant la feina feta i no tornant a partir de zero, sinó que ja hi havia alguna proposta, però sí que compartir aquest punt. Tenim 232 noms posats que no tenen carrer, no tenen plaça, no tenen jardí, no tenen de res, i la comissió s'ha donat un temps, uns mesos, no s'ha aturat sine die, per marcar uns criteris a l'hora d'establir noms. Per tant, com que això és just i ens agafa just amb el nostre procés de buscar un canvi de nom, sí que aquí el que hauríem d'acabar és de definir bé com fem aquest procés perquè el barri pugui participar de la tria del nom definitiu, i per tant sí que posar-vos, diguem, amb aquest antecedent que la comissió de nomenclàtor ens trasllada. Doncs, si hi ha alguna paraula al respecte... Sobre el punt aquest dels jardins, tant respecte del canvi de nom com de la proposta del llac. No, perdó, jo vull parlar de tot el cos, l'assumpte... No, doncs si és un altre tema, al final tenim un torn obert de paraules per tractar d'altres temes que no estan a l'ordre del dia. Ara el que farem és anar punt per punt fent l'exposició i les preguntes sobre els punts específics, i al final de tot farem el torn obert. Hi ha alguna intervenció sobre el parc dels prínceps de Girona?
específicament aquí davant hi ha una proposta i allà una altra. Quatre paraules, vale. Només voldríem fer una pregunta sobre el tema del futur proper del, del llac de dins dels jardins. Només hi ha aquesta idea de fer una piscina pels nens o hi ha algun pla B per si això no funciona o tècnicament no és possible? És a dir, és l'única opció o hi ha alguna altra opció que també sigui bona pel barri i que sigui beneficiosa per a tots? D'acord, gràcies. Hi havia una just aquí darrere, si vols anar en fila, diguem, perquè són tres. Sí, sí. Sí, jo només volia plantejar que sobre el tema de nomenclàtor, a mi ja em sembla correcte que si hi ha 200 noms i es valori la possibilitat de que un d'aquests pues, ocupi aquest espai, ja que el veïnat està d'acord en canviar el nom dels Jardins del Príncep de Girona. No? El que sí que demanaria és que es convoqui una comissió de seguiment extraordinària, que en principi és un dels òrgans que ha de donar cabuda a les demandes del veïnat i que després aquesta comissió, després de valorar tot el procés, doncs pugui traslladar-ho al veïnat, que entenc que és el que seria l'ordre lògic i cronològic del tema. Gràcies. Just a darrere. Mira, el llac que hi ha és massa gran per fer una piscina. Suposo que caben 4 o 5 piscines. O sigui, jo crec que s'havia d'estudiar realment el lloc que és realment, perquè es pot aprofitar per més coses que no la piscina. Per exemple. Anna? A veure, sisplau, no entrem en diàlegs un altre cop, perquè quan vostè tenia la paraula ell li responia i ara ho fan al revés. Sisplau, una mica de respecte amb els torns de paraula. No, jo vull dir que és massa gran. No, sí, vostè ja l'ha entès. Si vol afegir alguna cosa, si no ha quedat claríssim, si no seguim amb l'ordre de paraules. Hi ha un senyor allà darrere i després cap aquí davant. Sí, sobre el tema aquest del nom dels jardins, és que veig una certa contradicció, perquè si per una banda tenim 200 i pico de noms i per altra hem d'obrir un procés participatiu entre escoles i tal perquè es busqui un nom, potser el més fàcil seria per una mica conjuminar els interessos de tothom i que la comissió d'un nomenclàtor també pogués col·locar algun d'aquests noms, doncs que en el procés participatiu s'estudiessin dels 200 i pico de noms, es tinguessin en compte en el procés participatiu i d'aquesta manera a la comissió de nomenclàtor li donem una mica de diguem de vidilla perquè vegi que, bueno, que volem pues, tenir en compte el plantejament, no? I d'aquesta manera jo crec que podria accelerar fins i tot el procés i tenir més possibilitats de fer-ho més ràpidament, no? O sigui, faria aquesta proposta. Perfecte, gràcies. Hi havia una paraula just aquí davant i aquí una altra. Doncs fem el... Però del lago, eh? És la segunda vez que lo intenta. Aquí davant i tanquem. Sisplau, va. Hola, em dic Isabel i el que seria bo sobre el tema de la piscina del Príncep de Girona, pues obrir el que és un tema, un procés de participatiu de la ciutadania, i que pugui oferir les seves propostes i una vegada estiguin fetes les propostes votar realment a veure si la gent vol fer una piscina o vol fer alguna altra cosa amb aquest espai tan gran d'aigua que tenim. Gràcies. Perfecte, no hi havia més paraules, una d'última hora. No, que no, que estamos con el lago. Entenem que la piscina s'utilitzaria només a l'estiu perquè està a l'aire lliure. Per tant, hi hauria d'haver una proposta també què passaria durant l'hivern amb aquesta aigua. Vale? Mira, el tema del nomenclàtor, de fet, l'aportació segurament no s'ha entès, diguem, perquè les intervencions anaven amb la mateixa línia. L'aportació no era ni per negar que es pugui obrir un procés on el Baix Guinardó triï un nom nou perquè de la llista no ens agradi cap, ni per excloure els 232 noms ja aprovats. En tot cas, l'únic que jo volia posar en coneixement de tots vostès és que el fet de triar un nom
no només depèn del districte i per tant hi ha un actor que és la Comissió de Nomenclàtor, que a més està establerta per tenir uns criteris homogenis i que no en vagi cadascun dels 10 districtes amb una absoluta falta de criteri d'homogeneització entre ells, i que hi ha aquesta llista. Per tant, jo el que crec que és absolutament lògic és nosaltres hem recollit el guant de la proposta de canviar el nom, i ara aquí se'ns obren dos escenaris. D'una banda, agafar els noms que ja es van recollir en el procés participatiu de definició dels jardins i mirar si algun d'aquests nous noms o algun altre que se'ns pugui acudir ens agrada i mirar de posar-lo en acord amb el plenari del districte i amb la Comissió de Nomenclàtor, o mirar si dels 232 noms algun ens agrada i el podem ubicar. El que jo em venia a referir és que, com que aquí no anem sols al barri i al districte, sinó que hi ha un actor extern que és de la ciutat, per definir el procés, com que no estem sols, potser hem de trigar una mica. En tot cas, ens emplacem, jo crec, sí que volíem compartir-ho, perquè s'ha dit en alguns consells de barri la voluntat de canviar-li el nom, nosaltres recollim el guant, però que quedi, diguem, que hem de mirar ben bé com ho fem, perquè després no ens trobem que fem un procés participatiu, diem que li escollim un nom i després, pel que sigui, la Comissió de Nomenclàtor no ho veu clar. Aleshores, hem de veure ben bé com fem aquest procés, partint del que ja es va fer fa un parell d'anys, partint de la feina feta ja amb tots els temps, diguem, pretèrits amb la Comissió de Nomenclàtor, i això ho tindrem temps de compartir-ho, sigui amb una comissió de seguiment extraordinària, sigui fent una feina amb l'Associació Veïns, que és qui impulsava aquesta proposta i qui l'ha anat reiterant en diferents espais, i per tant això, que hi ha aquesta voluntat de treballar-ho, que no ho farem sols al barri i al districte, sinó que hem de comptar amb Nomenclàtor i que ho treballarem en els propers mesos, perquè la comissió també està establint aquests criteris de triar noms. Sobre el tema del jardí, la reforma del llac, no? Comentava si hi havia altres opcions plantejades. O sigui, nosaltres, opcions hi ha: treure el llac, no fer-hi res, no? Que aquestes eren les immediates, no? I el que se'ns ha ocorregut és una tercera que no és cap d'aquestes dues. O sigui, no fer-hi res, deixar-ho com està ara, entenem que no és una opció, perquè estem rebent doncs moltes queixes d'aquest espai. Treure'l del tot doncs també seria una opció, però creiem que aquesta làmina d'aigua doncs aporta un valor al parc del Guinardó, als jardins de Prínceps de Girona. I pensant, no, en quines eren les possibilitats, doncs una en la que, no, en la que ningú hi pensava i és una proposta innovadora, doncs és aprofitar aquesta làmina d'aigua, doncs com a petita piscina, no, de sobretot per ús infantil. Com ja dic, no seria la primera experiència a la ciutat, ni molt menys, no? Us recomano, si no coneixeu, l'exemple del Parc de la Creueta del Coll, que consulteu, perquè és un espai on els veïns estan molt satisfets i que té un ús ciutadà doncs molt elevat. De fet, una de les coses, no, que ens fa patir quasi per aquest espai, és pensar que moriríem d'èxit, perquè estem en un barri doncs molt dens, i creiem, no, que aquest equipament podria tenir molt ús, no? Perquè hi ha moltíssima gent al barri del Baix Guinardó i, com deia, tenim molts pocs espais verds i per gaudir, no? Llavors, una mica, o sigui, no hi ha una, perquè tu comentaves també en plan altres opcions si la proposta no és tècnicament viable. La proposta és tècnicament viable i és pressupostàriament viable. Per això l'estem portant ja i us l'estem explicant. No és cap idea al vent, no? Sinó que és una qüestió que sí que s'ha plantejat i s'ha estudiat mínimament, tant a nivell tècnic, per veure que sí que és possible i sí que és factible, i també a nivell pressupostari. Jo el que us deia és que, o sigui, el fet de que no estigui, diguem, de que no estigui llest el pressupost, no vol dir que sigui una opció descartable,
No? Igual que tampoc no és descartable doncs, que puguem fer algun tipus de votació. El que passa que jo crec que serà molt més efectiu començar amb contactes amb les entitats, amb les AMPAs de l'entorn, etc., no? I veure doncs, si aquesta idea té acollida i fer-hi algun tipus de, fer-hi algun tipus de comissió de seguiment si llancem el, si llancem el projecte. Però bueno, que és, són coses que ens podem plantejar. Avui únicament el que volíem era explicar aquesta idea per primera vegada en el Consell de Barri, traslladar-vos-ho, i a partir d'aquí doncs, començarem contactes amb altres entitats del, amb altres entitats del barri per recollir també la seva opinió. Però creiem, no? També per experiències similars en altres barris de la ciutat, que seria una opció doncs, a part de viable, doncs, molt benvinguda pels, pels veïns i veïnes. I el, respecte a la proposta, la resposta a, aquesta, a la pregunta concreta de si era d'estiu i d'hivern, la, la proposta és que sigui d'estiu, no? Una piscina descoberta, diguem, és un equipament a l'estiu i per tant seria treballant amb algun tipus de provisionalitat perquè els tres mesos aprofitables com a piscina descoberta i fos aquest ús la, de piscina i després veure la resta de mesos què. Però en tot cas, com que és una idea, la idea sí que anem cap a que pugui ser una piscina descoberta a l'estiu i que com a mínim aquests mesos, diguem, no, de juny a setembre, sigui aquest ús i definir bé com es fa aquest ús, que sí que és provisional en el, en, durant l'any, perquè ningú anirà a una piscina descoberta al novembre, i veure durant la resta, bueno, exacte, depèn de quin novembre, i veure ben bé la resta de mesos que passa. En tot cas, com deia la regidora, la idea d'avui era llançar la idea, veure una mica el sentit del barri reunit avui aquí i emplaçar-nos a seguir-ho treballant. Sí, una mica també perquè veieu que és una cosa treballada, sí que podem donar una mica més de detall tècnic, ho faria el... Sí, ja que el tema està aquí a l'hora del dia, a veure, sí que s'ha estudiat la làmina d'aigua actual, és una làmina que té una superfície de 2.000 metres quadrats aproximadament, 1.900, sí que estem contemplant reduir-la en una tercera part, la part on hi ha l'arbrat es podria tapar, diguem-ne, i deixar una superfície d'aigua de 1.100 metres quadrats. Es tractaria, com ha explicat la taula, per obrir de juny a setembre inicialment, diguem-ne, també molt enfocada als nanos, però al veïnat, en obert i familiar. És possible fer un tancament de la zona de piscina durant aquest temps, tenir-lo tancat i quan s'acabi el període retirar-lo i la resta de tardor d'hivern continuï com el que és ara, un llac. Sí que és veritat és que com que tindria una intervenció bastant potent a nivell del reciclatge de l'aigua, etc., estaria millor mantingut que ara perquè faríem el vas de la piscina nou, perquè ara ja doncs, no pot ficar-se ningú. Tindria preus públics, que és una qüestió també que el districte ha de decidir a nivell d'accés, i sí que hem valorat que en l'espai que estem contemplant, i això quan ho tinguem més evolucionat, com deia la regidora, ho compartiríem, però podria haver-hi un aforo d'unes 750 persones a l'espai en conjunt, i en el mateix moment es podrien banyar unes 440 persones. Vull dir que hi ha un grau d'estudi. Ara estem preparant el projecte per poder-lo tenir de cara al febrer i a partir d'aquí queda pendent la gran qüestió que és la dels diners, que encara no està dotat, no està previst, i ja veuríem. Si la idea va sintonitzant, doncs quan anem fent els passos els anem compartint en aquest Consell de Barri. Moltes gràcies, Eduard. Si hi ha alguna qüestió suplementària sobre el tema de jardins, únicament sobre això. Bona tarda. Em disculpo perquè he arribat amb retard, sóc l'Anna Sanz i sóc representant de l'AMPA de l'Escola Jovellanos i en el seu moment vaig participar en la mesura que vaig poder, perquè això de la participació crec que tal i com ho entenem, es clou estructuralment a persones que, per exemple, tenim la sort de tenir feina, de tenir família, però en la mesura que em va ser possible vaig participar en aquest procés participatiu. I el tema de la piscina o algun tipus de cosa d'aigua lúdica va sortir, jo vaig ser una de les grans, jo vaig ser molt defensora d'aquesta idea, per tant, com diria Vicky el vikingo, estoy entusiasmada de oír esta idea. Ara, també us dic que el petit detall de que encara no tenim pressupost, doncs home,
potser que ens hi posem les piles. A mi personalment, jo potser quan vaig pensar en aquesta idea i sobretot famílies que estàvem allà estaven molt entusiasmades amb aquest tema, pensava en aquestes ciutats a nivell europeu, i quan dic a nivell europeu parlo també de les nostres, és a dir, de les espanyoles i d'aquelles coses que pots veure, per exemple, una ciutat com Sòria, o he pogut veure jo, per exemple, ara fa poc a Nantes, no? És a dir, petits espais urbans on l'aigua és un element, a més de, bueno, pues de refrescar i de, no? I bueno, i de darte el bienestar, no? Que da l'aigua, és un element lúdic. Per tant, jo suposo que hi ha un tema de viabilitat que heu de, entenc que esteu treballant. Jo potser pensava en un espai més obert, sense ni preu públic ni no públic, no? És a dir, una cosa més oberta, perquè és veritat que tenim la sort de tenir aquell gran espai que és el parc i que no acabem de resoldre. Jo, per exemple, l'última vegada que vaig anar amb el meu fill, vam tornar a decidir que potser el tema dels gossos encara no estava resolt i és un espai que genera molt conflicte, no? Que sempre a nivell del districte no hem acabat de resoldre. En tot cas, jo com a AMPA ara mateix no puc donar el parer perquè això no ho hem parlat, en tot cas a la propera junta ho parlarem i com a entitat en tot cas farem el trasllat, però com a mare estic contentíssima de sentir aquesta idea. O sigui que gràcies. Perfecte, hi havia dues paraules aquí darrere. Bé, jo, un parell de temes. Un és que sembla com si ja quasi estigués decidit que es fa, no? Perquè l'Eduard ha dit volem tenir preparat el projecte pel mes de febrer, això és el que ha dit, i per tant sembla que palante con ello. Es dona per descomptat que ja s'agafen les aportacions que es van fer del procés participatiu quan es va plantejar el tema de la pastilla, i per tant sembla que es tiri endavant. Almenys és la impressió que m'ha donat a mi, i si no és així, encantat de que es pugui obrir la participació al veïnat i es pugui decidir si es posa això, si es posen unes fonts d'aigua, es posi el que us vulgui. Jo també estaré encantat. I el segon tema, que sí que crec que és molt important, és que crec que hauríem d'anar amb compte de no generar un problema de convivència als jardins del Príncep de Girona. Efectivament sabem que tenim un problema de propietaris, de gent que té gos i que segurament no actua de la manera més correcta possible, vale? I tots jo crec que hi podem estar d'acord, però no crec que haguem d'agafar i generar un problema de convivència on el que hauríem de fer és mirar de solucionar això i pacificar-lo al màxim possible. A partir de que l'haguem pacificat i cadascú tingui clar, quin és el seu espai, si tenim espais compartits o no, o com gestionem tot allò, jo crec que ens podem plantejar moltes altres coses, no? Però sí que volia fer èmfasi en el tema aquest de la convivència, que crec que és molt important que no generem un problema on ara mateix està com està, no? I res més. Perfecte, just de darrere i tanquem. Sí, no, jo és el mateix que ha dit el company, però realment aquest estudi s'ha de fer molt clar perquè val molts diners. I a més, no, el problema no és fer-ho, és mantindre-lo. I això realment s'ha de tindre molt en compte. Això, en els números que teniu de fer, ha d'haver-hi vigilant, ha d'haver-hi realment una quantitat d'assumptes que teniu de saber-ho, això, i teniu de comptar-ho. Jo he conegut el que és una piscina, una urbanització, i l'he portat i sé els problemes que existeix. I això, pagant. Doncs moltes gràcies. Bueno, per tancar el tema, que contents de que generi debat i entusiasme també, no? O sigui, a nosaltres és una idea que ens agrada i és, o sigui, no està tancat, és la proposta que fa el districte. Per això la fa avui en aquest Consell, i per demostrar que no estem fent cap mena de proposta sense tenir molt ben apamat i tenir molt clar què és el que anem a fer, doncs evidentment el gerent ha explicat unes xifres, un procés i un estudi molt concret, perquè aquí no llancem idees a la babalà, sinó que llancem idees doncs reflexionades, pensades i consultades tant a nivell tècnic com a nivell pressupostari. Amb la qual cosa, deixo clar
que sí que seria doncs, la proposta del districte, perquè si no, no l'haguéssim portat aquí, però evidentment, i ho he explicat al principi, doncs és una qüestió que està totalment oberta, no? Però que creiem que genera una bona acollida. I evidentment doncs, tenim previst no? doncs, tant les qüestions tècniques de la posada en marxa com evidentment del manteniment, si no, doncs, no haguéssim fet la proposta. En tot cas, ens emplacem a parlar-ho doncs, en un espai més reduït, contactarem, com deia, les entitats de la zona per explicar-los la proposta i muntar doncs, un petit grup per treballar-ho. D'acord? Doncs, ens sentirem a parlar. Doncs vinga, passem doncs al següent punt, diguem, abans del torn obert de paraules, l'Associació de Veïns va demanar fer una intervenció bàsicament sobre el tema del bus de barri, no? Però també ens van comentar altres temes, amb la qual doncs, qui parlarà per part de l'Associació de Veïns? Sí. Molt bé, doncs ara us arriba el micro i... Passem el micro aquí davant, la Isabel ens farà una introducció en nom de l'Associació Veïns i després passarem a parlar de la proposta concreta del bus de barri. Tinc la sensació que pocs m'esteu escoltant, què tal? No he dicho ninguno, he dicho pocos. Ara fem la introducció de l'Associació Veïns, després parlem del bus de barri. Parlem del bus de barri vol dir que farem l'exposició inicial per part de l'Associació Veïns i després en parlem la resta. Parlem també, que era un altre punt que estava a l'ordre del dia per interès de la comissió de seguiment, que era els jardins d'Hiroshima, i després passaríem al torn obert. Intentem ser breus i resolutius. Endavant. És per fer una petita presentació... Apropa't bé el micro, perquè si no se sentirà. És fer una petita presentació com la nova presidenta de l'associació de veïns i veïnes d'aquí del barri. Animar a tothom per part perquè pugui participar activament associativa amb el barri per donar resposta a totes les inquietuds que puguin sorgir i en poques paraules dir que l'associació ha estat oberta de bat a bat sempre de cara als veïns i veïnes perquè puguin venir i explicar les seves inquietuds i nosaltres com a associació aportar-les aquí al districte. Una altra cosa és el tema de l'actualització del pla de futur d'aquí del barri. Seria convenient, crec jo, fer una comissió de seguiment per veure com segueix el procés per actualitzar el que és el pla de futur d'aquí del barri. Crec que seria convenient. I en principi, doncs, res més. Perfecte, moltes gràcies i benvinguts als nous i noves i ben retrobats els que ja hi éreu. Ara parlaríem de... Faríem la proposta de bus de barri, com que és una proposta que ha treballat l'Associació de Veïns, ens l'explicaran els propis veïns i veïnes. Bona nit a tothom, m'ha dit Enric, soc de l'Associació de Veïns. Bueno, jo s'ha fet una proposta per donar-li una miqueta més de benefici al barri, la gent que viu per la part de dalt de Can Baró. Llavors el 114, quan ve des de Gràcia, puja per Francesc, per aquest carrer d'aquí, no? Sí, exacte. Al final té més a dalt de Can Baró i després baixa, no? I tornaria a anar, tal com va ara, cap a Gràcia. Nosaltres el que hem pensat per donar una utilitat a la gent aquesta d'aquí i poder utilitzar que puguin anar a l'Hospital de Sant Pau i també fer un servei aquí és que baixés per Francesc igual com baixa, donés la volta cap a l'esquerra per Verge de Montserrat fins arribar a Cartagena, baixés, entrés
per la ronda, baixa i té on, ja al final del 100, 100, 100, 100 exacte, sí. No? Aquest no seria el final, sinó que aquí tindria una parada, aquí la gent podria baixar i anar a l'Hospital de Sant Pau, després el bus tornaria a pujar, tornaria a anar per la ronda, i aquí quan puja a Cartagena tenim dos, hem fet dues opcions, l'A i la B. No? L'A seria entrar pel carrer Niça, pujar a Castillejos, agafar Pere Costa i anar a parar a Tous, i de Tous ja està al final, no? I aquí tornaria a anar a l'itinerari normal que fa ara, que és anar cap a Gràcia. L'altre recorregut, que seria el B, seria quan fa aquesta volta i ve per aquí, perquè aquesta gent d'aquí, aquí hi ha les escales, no? I aquí podria entrar, per, és el pas peatonal, que hi ha un pas que és molt gran i per allà hi cap a l'autobús, perquè passen els taxis, passen els basurers, passa tot, llavors podria passar per aquí, no? Faria aquesta banda, tornaria a pujar, que això està molt malament per la gent que, va, que és incapacitat, o sigui, que té poca mobilitat, pujaria per aquí dalt i enllaçaria cap aquí. Són les dues opcions que donem a l'Ajuntament per veure que, quina de les dues va millor, perquè creiem que sense el barri s'aprofitaria aquesta part d'aquí de poder anar a l'hospital i de l'hospital tornar a venir aquí, i això d'aquí que és tot pujada i costa molt de pujar per la gent gran, perquè no hi ha cap servei d'autobús. Digue'm. Tenim les fotos de tot el recorregut, però no crec que valgui la pena explicar-ho, perquè aquesta la gent d'aquí ja sap més o menys com és. El mapa 2. Sí, més o menys, sí. Ara és al revés. Bueno, no està bé, eh? Si voleu, tal com el veieu, estava bé. Mirant-lo des d'aquí estava bé. Veieu? Tot el que hem dit abans, baixant, i llavors quan ve de Sant Pau, a més d'entrar per aquí a Cartagena, agafar Niça, ¿vale? Perquè això d'aquí no s'aprofitaria aquesta gent. Aquí estan les escales, ¿vale? Aquí estan les escales i l'ascensor. Llavors seria passar per aquest carrer que és peatonal i tornar a pujar per Tous cap a dalt. Aquesta seria l'opció B. O sigui, una de les dues propostes són les que fem, l'A i la B, per l'Ajuntament, a veure quins pros i contres troben. Les coses a favor que tenim és que es poden aprofitar les parades que hi ha per aquí. Per aquí al carrer Cartagena hi ha la parada del 106, que es podria aprofitar perfectament. La parada aquesta es podria aprofitar, entens? Aquí n'hi ha una altra parada. El 106, a l'H6, perdona, a l'H6, tens raó. O sigui, que hi ha parades que es podrien aprofitar. Aquí també hi ha la parada de pujada i de baixada, manteniu, i l'únic que faríem és això, ampliar el recorregut i poder portar la gent que hi ha aquí que puguin anar a l'Hospital de Sant Pau i fer aquest ús. I a més, la gent que viu per aquí dalt que puguin pujar, des que agafen amb el metro. Bueno, aquestes són les dues propostes que fem a l'Ajuntament. Hem fet ja tota una sèrie de fotos indicant tot el recorregut, no? Plasmat en fotografies, que és un dossier que hem entrat a l'Ajuntament i bueno, a veure què ens diuen. Vale? Ara, si us sembla, com que la proposta de l'associació de veïns l'han explicat des del qui fa la proposta, faltaria més, si us sembla, si algú vol fer alguna aportació sobre la proposta de bus del barri 114, aquí hi ha un senyor que aixeca la mà. Hi ha algú més que vulgui parlar de la proposta de bus de barri? Doncs vinga, fem aquesta pregunta o proposta. Ja veurem si és per nosaltres o per vosaltres. Estigueu atents. Hola, em dic Josep Pomer. Això, aquesta proposta ja la vam fer nosaltres fa temps i el que es feia és que entrava a l'autobús per Ronda Guinardó, anava fins a l'Hospital de Sant Pau, tornava, entrava per Niça i agafava Castillejos i feia el mateix recorregut. Ja que el recorregut l'únic que es canviava era que per on puja ara i agafa Camèlies, allà hi ha altres autobusos que pugen per allà. I l'únic que es feia era això. Per què? Perquè la gent que va a la plaça i que és gent gran i que agafa i ve amb el carro pot parar aquí. De l'altra manera, a la baixada no. On paren amb el carro? Se'l porten al coll o... Què fan? És el que veig jo. Sí. Sí. Venen per Ronda Guinardó, van fins a Sant Pau. Pugen Cartagena, entren per Niça i ja segueixen Castillejos fins a l'Egre de Dalt o com es digui la de Dalt, fins a dalt de tot. Al baixar pot fer el mateix recorregut, pot baixar per Cartagena i entrar per la Ronda, per exemple, o anar fins a Sant Pau. Al baixar és igual, és més l'avinguda, perquè l'avinguda és la pujada. Els que van a Sant Pau els hi costa de pujar cap a Niça, han d'agafar un taxi.
Un segon. Sí. Ara m'ho torneu a fer dir. Un segon. El veí ha fet la pregunta proposta, diguem. Si algú més vol dir alguna cosa, si no responem des de l'Ajuntament, des dels promotors, diguem, d'aquesta proposta. Doncs passem-la al micro al veí, que no sé el nom, disculpa'm, que ha fet el Quique. Doncs que faci la resposta a la pregunta concreta, si no, ho recollim tot i... Bueno, l'Enric o algú altre. No, però amb el micròfon, A la part de dalt. Sí, és a nosaltres... O sigui, vol dir, ara l'autobús el que fa és que arriba fins aquí, aquí i d'aquí puja cap a dalt. Vale? Exacte. Però per on puja per aquí ara? Tal com ve per aquí, ve per Camèlies. Per on puja el 55? Per Camèlies. Sí, ve per Camèlies. Ve per aquí, passis i puja cap a dalt. Puja per Camèlies, vindria, donaria la volta per Guinardó, o sigui fins a Sant Pau, i al vindre entraria per Nice i acabaria Castellà. Vale. Nosaltres ho hem fet per no canviar tant el recorregut, i que aquesta part d'aquí, la part d'aquí que està a dalt, puguin baixar a Sant Pau, que no hi ha cap mitjà. Disculpeu. I després per pujar. Ha quedat claríssima la proposta, ha quedat claríssima l'aportació del veí, del senyor Josep. Si us sembla, fem una resposta des de l'Ajuntament i si de cas, com que tot això ho haurem de seguir treballant, ja en parlarem. Bueno, primer, en primer lloc, gràcies per fer-nos arribar la proposta. Com sabeu, estem immersos en la modificació de la xarxa de bus de tota la ciutat, concretament de mitja ciutat, però, o sigui, de mitja xarxa, però afectarà a tota la ciutat. Aquests mòbils, Doncs... com sabeu, ja s'han desplegat en el mandat anterior i al principi d'aquest diferents línies de la nova xarxa de bus, però queda la part més important, queda una mica més de la meitat de tot el procés, i això comprèn no només les noves línies, sinó també com queden les antigues, que en bona part se substitueixen o varien el seu traçat per veure'l millor cobert per busos que tenen una millor freqüència i una millor capacitat. No? La idea és, penseu que ara mateix el metro és una molt bona opció a Barcelona, però l'autobús molta gent ni tan sols el contempla com una opció, el veuen només com un transport lent i ineficient, no? I al final l'acaba utilitzant un segment d'edat elevada, a la qual evidentment volem continuar donant servei, però necessitem que l'autobús sigui una alternativa real per qualsevol ciutadà que vulgui desplaçar-se d'un punt a l'altre de la ciutat. No? Llavors això queda complementat per les línies de bus de barri. O sigui, aquestes grans línies de la xarxa ortogonal són línies per creuar la ciutat, ràpides, eficients, no? és un concepte. El bus de barri és un concepte complementari, però totalment al contrari. No busca la velocitat ni busca l'eficiència, sinó que busca donar servei, no? Un servei de proximitat, amb parades molt properes, que això és altament ineficient, no? Però precisament dona un servei necessari pel barri per poder comunicar amb punts, diguem, d'ús diari del barri, i també comunicar amb la resta de la xarxa per fer un trasbàs, que és aquesta la idea, no? Poder utilitzar tant els busos de barri com la nova xarxa de bus de forma complementària. Llavors, com ara s'està definint tot aquest procés, hi ha espais de la ciutat per on tenim proposta que potser quedaran coberts o coberts en part, no? pels nous traçats de la nova xarxa de bus. Llavors el que estem fent és acabant de definir la proposta tècnica amb la que sortirem a explicar-vos, i també recollir quines són les demandes addicionals, no? com en aquest cas, per això dic que agraeixo que ens ho feu arribar, les demandes addicionals que se'ns presenten als barris. Tampoc volem enganyar ningú. Aquí no hi ha pressupost indefinit, llavors
totes les noves, o sigui, totes les, diguem, les necessitats complementàries que se'ns estan fent arribar, doncs serà impossible donar-hi compliment a totes, però sí que moltes d'elles evidentment s'estudia com se li pot donar compliment ja amb la proposta de modificació de xarxa que estem fent, no? O sigui, com se li pot donar compliment de forma total o parcial. Però, com deia, doncs és un bon moment per plantejar-nos aquestes coses i nosaltres doncs incorporarem aquestes propostes que ens feu arribar a tota la definició tècnica que estem fent, no? I si això ho cobreix més o menys la nova xarxa, bé, i si no ho cobreix, veurem si tenim pressupost suplementari per implementar una proposta, diguem, concreta d'ampliació de servei. Això, les reunions participatives del que queda per definir de la nova xarxa de bus es faran a partir del mes de gener. Penseu que queda molta xarxa per definir i el que sí que hem volgut fer és un procés participatiu únic, perquè és molt difícil entendre una xarxa conjunta si només t'ensenyen com quedaran algunes línies, que és el que s'ha fet fins ara, no? Doncs una definició per fases, no? Que, diguem, té les seves dificultats perquè estàs definint una línia concreta i no saps com queda la resta. El que farem aquí és definir tota la nova xarxa alhora i després ja veurem si l'hem d'implementar en una tongada o en dues, no? Però la idea és tenir aquest projecte que és molt beneficiós per la ciutat, ens fa molta falta incrementar la capacitat de portar gent en superfície, no? De que més gent utilitzi el transport públic com a eina preferent i per això doncs hem de millorar el transport. Si aquesta aplicació la farem, com us deia, en una fase o en dues, doncs això encara està per veure. Però la idea és definir-ho tot junt i definir tot junt tant les línies principals com les necessitats complementàries, perquè és l'única manera de poder veure la foto, no? I poder avaluar si aquest servei, no? Doncs, fa falta, no fa falta, queda cobert o no queda cobert, no? Estem una mica cansats de fotos a mitges, no? I per una vegada farem la reflexió, que no és fàcil, fer la reflexió del conjunt de la ciutat no és fàcil, però per contrari és com podem definir millor què és el que ens queda, què és el que tenim, no? I una mica què és el que ens falta per arribar. Llavors recollim la vostra proposta i moltes gràcies per fer-nos-la arribar. Ja veurem una mica com ho podem treballar. Doncs, ara hi havia un altre tema, que és la renovació de la plantació als jardins d'Hiroshima. Això ho havíeu plantejat per part de l'associació de veïns. Entenc que... Vale, doncs expliquem una mica quin és l'estat d'això i llavors fem intervenció. Aquesta és una intervenció que jo crec que ja la vam comentar en l'anterior Consell de Barri, que l'anàvem a fer ara a la tardor. S'està executant, hi ha una previsió de finalitzar-se el mes que ve durant desembre, no tinc exactament la data. I ve motivada sobretot per fer compatible el verd que tenim al parc amb l'ús que té, tant pels passejants com pels propis gossos que fan servir el parc. En el sentit de que anteriorment sabeu que teníem uns parterres de gespa, diguem-ne, i sí que és veritat que amb l'ús intensiu per part dels gossos, sí que per als jardins ens va plantejar que era inassumible un manteniment constant, perquè allò, doncs, la gespa es feia malbé, etc. I vam dir, escolta, canviem un verd que sigui més resistent per fer-ho compatible amb l'ús que actualment té el parc. Vull dir, no pretén cap canvi més. De fet, també amb el concepte del nom del parc, de Jardins Hiroshima, Pla per Jardins va plantejar un disseny d'arbustatge, doncs, amb unes canyes, amb uns matolls, diguem, de bambú, etc. I es va impulsar aquesta intervenció. Diguem-ne, això es va posar en marxa, jo crec que ja vam avançar al maig quan vam fer el Consell de Barri, que es començaria al setembre, que més o menys va ser quan van arrencar, i esperem que d'aquí unes setmanes ja estigui finalitzat. En grosso modo, aquesta és la intervenció. Ara, si us sembla, obrim un torn, perquè de fet, com que entenc que la inquietud era per part de la comissió de seguiment, qui ho va traslladar va ser Espai Gos, i per tant, si us sembla, obrim un torn, plantegeu vosaltres primer, que sou qui veu posar el punt, i després obrim un torn a la resta. Espereu a tothom que arribi el micròfon i
De fet, ja ho havíem comentat amb tu, però ens preocupen una sèrie de qüestions per aquests arbustos que s'estan plantant i la resposta que en principi hem obtingut de Parcs i Jardins no ens sembla insuficient. No? S'havia preguntat per tots els arbustos que hi ha a la part central, que són de fulla caduca i que quedaran palaets, vull dir que bonic, bonic, tampoc quedarà durant l'hivern. No? Un altre dels arbustos que es col·locaran és tòxic i la resposta de que no és més tòxic que d'altres plantes que hi ha a la ciutat no és un consol. Crec que hi ha suficientment arbustos que no siguin tòxics per col·locar-los. I després ens preocupa molt la col·locació de la berberis, que és un arbust invasiu, prohibit al Canadà, per exemple, pels problemes que se'n deriven del canvi de fisonomia autòctona. Hem de tenir també molt present la normativa de medi ambient que ens diu que s'ha de prioritzar la vegetació autòctona. Per tant, aquestes no ha quedat encara del tot resolt, suposo que no teniu resposta per part de Jardins. Això és una cosa que afecta tots els veïns, però dit això, ara sí que des d'Espai Gos volem fer un seguit de reflexions. En el barri del Baix Guinardó entre un 20 i un 25% de persones conviuen amb un gos. Això és una realitat que tenim al barri, està aquí, per tant s'ha de solucionar el tema dels espais. És un dels col·lectius més amplis que hi ha al barri i podem prendre com a exemple les últimes estadístiques de l'Ajuntament de Barcelona on ens diuen que la població més gran de 65 anys del barri és d'un 20,1% fins al 25%. Per tant, entenem que el col·lectiu de persones amb gos som un dels més grans que hi ha al barri i necessitem resposta a les nostres necessitats. L'actuació als Jardins d'Hiroshima col·locant arbustos plens de punxes i d'altres plantes com el bambú que poden causar greus lesions als nostres gossos ens fa sospitar que no és una tria gratuïta. Sobretot tenim present la resposta dels treballadors de Parcs i Jardins, no dels habituals, sinó d'uns que han vingut a fer els arranjaments i cito textualment «Esto es para que no entren los putos perros». Des de la plataforma hem intentat sempre arribar a consensos i continuarem fent-ho. Sabem que hi ha moltes coses a parlar i que possiblement podem provocar molèsties de les que no en som del tot conscients i que haurem de millorar, però també s'haurà de millorar tot allò que ens perjudica com a col·lectiu i que normalment no es té en compte. La normativa a la que tothom fa referència per limitar els nostres drets diu textualment l'Ajuntament ha de determinar per als animals de companyia espais reservats suficients, aquesta és la paraula clau, per a l'esbarjo, la seva socialització i la realització de les seves necessitats fisiològiques en correctes condicions d'higiene. Cal diferenciar correctament l'espai reservat especial per als animals de companyia de la resta de zones d'esbarjo compartida amb les persones, zones compartides que han de tenir una superfície suficient per a la seva funció. La normativa ens diu també que com a responsables de gossos hem de tenir un espai de 20 metres quadrats per cada 25 quilos de gos, a casa. Estem molt lluny de que l'Ajuntament ens proporcioni espais suficients al qual els obliga la pròpia normativa. És difícil d'entendre que se'ns demani 20 metres quadrats per fer de cau i l'espai que se'ns proporcioni per l'esbarjo sigui de la mida d'una cartolina. Una altra dada curiosa és que la normativa també prohibeix un tipus de collarets, corretges i morrions, dels quals no es dona importància en cap de les campanyes del compliment d'aquesta normativa. Per tant, se'ns fa difícil d'entendre el perquè una part de la normativa es sanciona i l'altra, la que de debò compleix l'objectiu principal de la normativa, que és la protecció dels animals, es passa constantment per alt. La normativa també ens diu que com a responsables de gossos hem de garantir el seu benestar tant físic com emocional. I això és el que estem fent, som la seva veu. Des de la plataforma s'han fet propostes, una era la neteja dels pipis amb l'ampolla d'aigua que l'Ajuntament es va fer seva i que no sabem el resultat perquè encara no teníem acabat de fer l'estudi, que suposo que quan el tingueu ens ho direu. Continuarem treballant per tal d'assolir un alt nivell de convivència amb els nostres veïns i veïnes. Tornem a emplaçar l'Ajuntament a revisar les actuacions dels jardins d'Hiroshima i demanem valentia, perquè si els jardins no és l'espai on ens hem de col·locar, que ens digui on hem d'anar. Les persones amb gos estem aquí i això no canviarà. Som veïns i som veïnes, responsables que complirem la normativa, que en la seva pura essència és la protecció i defensa dels animals.
Moltes gràcies. Si hi ha alguna paraula més sobre, sobre aquest punt. Amb respecte als animals, jo estic d'acord, però també hi ha uns espais que és uns pipicans i m'agradaria saber quanta gent porta el gos allà dintre. O sigui, per exemple, n'hi ha un al carrer Tous que pràcticament no hi va ningú i és gran. A l'altre que hi ha dalt hi van quatre persones comptades. Els gossos estan sueltos. Moltes vegades gent gran ha estat a punt de caure perquè un gos corrent per Hiroshima li ha passat pel davant. També hi ha molta gent, estic d'acord amb tu, que no són responsables de lo que tenen. Molta. Molts incívics. Perquè el carrer està ple de caques de gos. O sigui, no fa falta anar al parc. Al carrer. No solament això. Vull dir, nosaltres estem jugant aquí davant a la petanca. Estan jugant el diumenge allà, ens porten el gos i el deixen allà dintre. Quan estem jugant. Què fem llavors? Però jo us demanaria que les intervencions són pel Consell de Barri, no fem diàleg, perquè ell ha plantejat un tema molt genèric, estem parlant del... Jo estic parlant d'Hiroshima perquè hi ha dos... Sí, però li està parlant concretament amb ella, i fem les intervencions en genèric perquè tot el Consell puguem parlar-ne. D'acord, d'acord. Però jo em refereixo amb això, que vull dir que els pipicans que estan allà no s'utilitzen. Llavors estan sueltos per allà, i això tampoc és. Jo estic d'acord, i m'agrada, vull dir, tindre bèsties, que no en tinc, però si en tingués, procuraria estar pendent d'ell. Hi ha alguna paraula més? No, un segon. Hi ha alguna paraula més d'algú que no hagi parlat? Jo us proposo que, si voleu, us responc al que heu plantejat, tant el veí com la plataforma, i després tornem a obrir un torn, perquè a mi em fa la sensació que estem a punt d'entrar en un diàleg que pot ser que s'allargui. Per tant, jo, si us sembla, intento respondre-us i si després segueixen quedant dubtes, tornem a obrir un torn. Però sí que demanaria que les intervencions es fessin al global del Consell o a l'Ajuntament o al Govern, que sí que estem aquí perquè se'ns plantegin coses directament, però no entre veïns i veïnes o entre entitats. Com sabeu, d'entrada, jo crec que és evident que l'espai d'Hiroshima és un espai que és referent en el barri del Baix Guinardó. Ho dèiem abans amb el tema dels jardins Princesa de Girona. El barri del Baix Guinardó és un barri dens, és un barri molt poblat, és un barri amb una trama construïda molt tupida, i per tant qualsevol dels espais d'esbarjo, de gaudi, de verd, tenen una potencialitat de patir problemes de convivència alta. Això no és causa del col·lectiu concret de gent que té gos, no és causa del col·lectiu concret de gent que juga a petanca, no és causa, sinó és un problema que es genera quan molta gent, vivint en poc espai, usem l'espai públic. D'entrada, deixar clar això. Nosaltres vam fer una proposta que era, partint de la base que el que no pot passar és que quedés com estava els Jardins d'Hiroshima, perquè jo crec que això és una premissa que compartia amb tot el Consell de Barri i segurament tots els veïns i veïnes que passen habitualment per Hiroshima. El que no podia ser és que estigués amb tots els parterres que haurien de ser verds erosionats per l'ús intensiu i amb la despesa de manteniment que això suposa per les arques municipals. Partint d'aquesta base, nosaltres el que vam proposar és el nostre instrument per arranjar verd i els experts en temes de verd és parcs i jardins. Nosaltres no fem la proposta ni d'arbustos, ni de flors, ni ens toca fer-la, perquè tenim un instrument que és qui són els experts en aquests temes. Nosaltres vam demanar a parcs i jardins que fessin una proposta d'un arbustatge que fos més resistent i que no hagués de patir aquesta erosió constant i aquest manteniment absolutament intensivíssim. Nosaltres vam recollir totes les propostes que ens vau fer arribar, a més ens hem reunit, si no m'equivoco, un cop a l'agost, un cop o dos al setembre, i per tant hem anat fent seguiment d'això. Ja ens havíem reunit amb anterioritat tant amb el districte com també us vam acompanyar a la plataforma amb aquesta visió de ciutat que va molt més enllà d'Hiroshima i el Baix Guinardó i el districte
a veure la comissionada d'Ecologia Urbana, i per tant aquesta relació fluida jo crec que és la manera, diguem. A més heu vingut als Consells de Barri, us heu proposat per treballar conjuntament amb les associacions de veïns la convivència entre els diferents veïns i veïnes, tinguin gos o no, i per tant amb això ens seguirem trobant. Mostra d'això és que vam agafar la vostra proposta que havíem parlat en la cita del PAT de conviure amb les mascotes o companys, i ens va agradar i la vam fer nostra i l'hem impulsat aquest estiu. No tenim encara les dades perquè encara no hem tancat, diguem, la campanya de convivència, i jo crec que quan la tanquem podem seure i compartir les dades. Esto es para que no entren los putos perros. Si això fos cert, no us haguéssim proposat el mateix dia que vau fer la proposta de l'ampolla per netejar els urins de gos, que Hiroshima fos una de les zones d'usos compartits amb franges horàries. Nosaltres, al maig, em sembla que va ser, no abans, a l'abril, vam proposar que Hiroshima regulés, diguem, d'alguna manera, l'ús que ja és, que és un ús amb la gent que té gos i la gent que no. Per tant, nosaltres ja vam proposar que una de les zones d'ús compartit que hem de desplegar properament a la ciutat, que n'hi ha d'haver una a cada barri, la del Baix Guinardó pogués ser Hiroshima. I això ho haurem de treballar, perquè això es desplega des de l'àrea, i ho haurem de treballar amb el barri i amb la gent que té gos. Aleshores, el tema dels pipicans, ara mateix s'està fent el desplegament de l'ordenança de tinença cívica d'animals. Això vol dir que a cada districte s'ha de fer una àrea d'esbarjo de gossos, que no és un pipicant, és una àrea d'esbarjo de gossos, i per tant hi ha d'haver fonts, hi ha d'haver jocs, hi ha d'haver diferents espais perquè els gossos puguin esbargir-se, a córrer i puguin socialitzar-se i puguin tot el que han de fer els gossos. I aquesta zona, en el cas del districte d'Horta Guinardó, estarà a l'avinguda Coll i a l'entorn. Perquè és un districte que és immens, ja ho coneixeu, arriba des d'aquí a l'Eixample gairebé fins a la Serra Collserola, i per tant amb aquesta distribució territorial i tenint en compte que ens parteix uns tres turons, vam valorar que com que aquí es va fer una àrea d'aquestes de 700 metres als Prínceps de Girona, que està aquí, fer l'altra àrea gran d'esbarjo de gossos a la banda nord del districte. Això s'està acabant de veure com es fa aquest desplegament, seran els propers mesos, però encara no sabem quan, perquè tampoc depèn del districte, sinó que depèn de l'àrea. En paral·lel es desplegaran aquestes zones d'usos compartits, que a cada barri hi ha d'haver un espai on en uns horaris determinats els gossos puguin anar sueltos en un espai determinat, i tot això és el que s'està fent. A banda, els espais existents, que alguns tenen molt de temps i han quedat antiquats, són petits o estan en ubicacions que no són les idònies, també haurem d'anar posant-los en solfa i fent ampliacions o treure'ls perquè l'ús no té sentit. Hi ha un pipicant, no sé si el coneixen, a la Rambla del Carmel, que ben bé és com aquesta taula. Clar, aquestes coses, que en el seu moment potser tenien algun sentit, han quedat absolutament obsoletes i desfassades. Aleshores, primer, que es vol avançar cap a un model de zones on els gossos puguin socialitzar-se amb els altres i no només fer pipi i caca, i per tant s'abandona el concepte pipicant i s'avança cap a les àrees d'esbarjo, que són grans, que tenen elements per mascotes, o cap a les zones on durant el dia hi passen tot de coses i durant la nit, durant el matí, els gossos també poden anar deslligats. I això és una mica el desplegament que s'està fent. Sí que és cert que aquesta ordenança es va aprovar fa un temps i encara el desplegament no s'ha fet efectiu, i en això estem en aquest moment. Nosaltres com a districte hem demanat a l'àrea que s'avanci aquest desplegament per donar les eines a la gent que té gossos per poder tenir-los en condicions, i a mesura que anem tinguent més informació l'anirem compartint. Ara, si us sembla, fem un torn tancat. Algú vol dir alguna cosa? L'Àngela ja ho he vist. Algú més? Vale, pues dilo. Vinga, comencem per on vulgueu, com que veniu... Exacte, la Kenka, que no ha parlat. Sí. Hola, Pau. Què tal? Bien, i tu? Bueno, Pau, esta pregunta va per a ti. Has hablado de la normativa, has hablado de parques y jardines. Me ha parecido bien entender que parques y jardines está por debajo del ayuntamiento. Esto me ha gustado. No lo tengo claro, pero me ha gustado, porque para mí
a mi entender, por las cosas que habíamos hablado y hemos hablado en privado, parecía que Parques y Jardines estaba por encima del ayuntamiento. Pero bueno, durante el año y medio más o menos que lleváis, te he pedido en varias ocasiones la normativa de Parques y Jardines y como ciudadana, aparte de formar parte de la plataforma de Espaigos, como ciudadana es mi deber y mi derecho tener la normativa de cualquier cosa que necesite, como es la de tenencia de animales, que la tengo, pero no tengo la de Parques y Jardines. Ni yo ni ninguno. Y entonces ya te lo emplazo aquí, en el Consell de Barrio. Ya, o sea, te pongo entre la espada y la pared. La quiero. Y la quiero ya. Ayer. ¿Sí? Gracias. A tu. La resposta no ha sigut contestada. Torno a preguntar, perquè igual no ho he fet bé. Per què tots els arbustos poden provocar ferides als nostres gossos si la voluntat és que aquest espai sigui d'ús compartit? Aquesta és la pregunta, és senzill. Absolutament tots els arbustos que s'han triat poden fer mal als gossos. Per tant, si l'esperit és de compartir, de que aquest espai sigui l'espai que obliga la normativa del barri, doncs per què la tria d'aquests arbustos ha sigut d'aquesta manera? Tots, absolutament tots els arbustos poden provocar greus ferides als gossos. Torno a emplaçar, la normativa no és de tinença cívica, és de tinença i protecció dels animals. Ja queda clar, que vostè també. No és un tema de por debajo, por encima o d'això. Parcs i Jardins és un instrument dels que té la ciutat per executar i per cuidar certs espais de la ciutat. És un institut municipal, és un òrgan que depèn de l'Ajuntament. Ara, si és beriberi, si és bambú, si és no sé què, això no és un tema de per sobre o per sota, sinó que és que els nostres experts són els treballadors i treballadors de Parcs i Jardins. I per tant, jo no sé qui està per sobre o per sota, el que sí que tinc clar és que jo com a conseller tècnic aquí no m'hi puc posar i qui s'hi ha de posar són els tècnics i experts amb la preservació del verd de la nostra ciutat. El tema de la normativa de Parcs i Jardins, ja ho hem parlat diverses vegades, nosaltres hi ha temes que ens toquen com a districte i hi ha temes on us podem acompanyar amb d'altres estaments municipals i així ho vam fer i us vam acompanyar per poder parlar amb la comissionada d'Ecologia Urbana. Nosaltres podem tornar a insistir en que hi hagi aquest contacte, perquè a més hi ha hagut un canvi en la persona de la comissionada plegat i hi ha un nou comissionat i per tant podem tornar a fer aquest contacte, però nosaltres, diguem, de nosaltres no depèn la normativa. Podem tornar a insistir i mirar si l'aconseguim tenir per ahir, tot i que ho dubto. I el tema dels arbustos, si són feridors o no, nosaltres vam plantejar el vostre neguit, el vam traslladar a Parcs i Jardins i la resposta ja us la vam donar el més ràpid possible. El criteri, en qualsevol cas, no és posar arbustos que fereixin els gossos, sinó que el criteri és posar unes plantes que siguin resistents i que no requereixin aquest absolut manteniment constant que hi havia a Hiroshima. Nosaltres vam parlar, per això ja es va deixar espai entre les diferents plantacions, perquè no es vol anar cap a un espai tancat on no es pugui accedir amb gos, sinó que el que es vol és abandonar, diguem, l'estat en el que estava. Continuarem parlant en tot cas i bueno, jo crec que queda expressada la voluntat de que aquest espai sigui un espai de convivència, o sigui, on puguin estar perfectament els gossos en uns horaris determinats, que ja ho treballarem, i també les persones. No? En tot cas, ara comencem a l'últim punt, que és el torn de paraula. Vosaltres us heu anat apuntant en aquests fulls
us anirem cridant un per un, vale? I us donarem resposta i us donarem resposta tots junts. Sí, hi ha alguns que ja ho heu recollit perquè anaven, o sigui, perquè les vostres intervencions anaven destinades als a altres temes que ja s'han parlat, no? Però bueno, la idea és que pugueu anar parlant un per un. Jo us crido, espereu que us passin el micro, vale? I aneu parlant. Mercè Jané. Sí. Jo demanava, si fora possible, de que es posessin en els escorcells, es posessin com antigament hi havien les reixes aquelles metàl·liques per no caure dintre, perquè ara hi ha una quantitat d'arbres que s'han tret, són molt fondos els forats que han quedat, tots estan destapats, hi ha escorcells que estan molt a la vora de les parades dels autobusos, que quan has de passar per anar a agafar l'autobús, quasi te'n vas a dintre. I això, si fora possible, jo, com que sóc una persona gran i he caigut a dintre i m'he fet mal, ho demanaria si fos possible. Com temps enrere vaig demanar, i us estic molt agraïda, que haguéssiu posat tota la col·lecció de bancs que s'han anat posant per aquí al Guinardó, perquè no n'hi havia. I ara està molt ben servit de banc. I això us dono les gràcies. Vale, doncs moltes gràcies. El següent és Xerko Kurdi, que ja havia parlat, però hi havia un tema que no havia expressat. On està? Sigueu una mica proactius. Home, a l'aixecar la mà perquè la Carlota es pugui donar el micro, perquè si aquí ens coneixem, però ens ho facilitareu, si us plau. Perquè gairebé ja m'han respost l'últim apartat, és sobretot és les dues grans zones que queden per arreglar el barri, que és per damunt de Ronda del Guinardó i per sota. Jo m'agradaria només comentar, ja sé que hi ha carrers i zones delimitades i que són prioritàries, però jo a la comissió de seguiment ja ho vaig comentar, perquè no hi hagi un sentiment entre els veïns de aquella gent els hi han arreglat el seu problema i a mi no m'han arreglat el problema que m'afectava, que s'intentés esbrinar algun tipus de problema general, perquè tots els carrers tenen algun tipus de problema que és comú a tot, tant en una zona com l'altra, i que s'intentés començar per això. Si es pogués estudiar, només era això. Vale. Doncs moltes gràcies. El següent era el Josep Pomer, però era pel tema del bus. Vale. Doncs comenti. A veure, amb respecte a això que ha dit aquest senyor dels carrers, es va demanar a la reunió passada que al carrer Cartagena, quasi a José Siurana, hi ha un pas de peatons. Han dit abans que la millor es ficarà un semàfor aquí a Puigverd, i allà, tal com baixen de dalt, algun dia hi haurà alguna desgràcia, perquè vull dir, uns que surten de Siurana, altres que baixen, costa molt de frenar allí amb respecte a les persones que passen. Després hi ha una altra cosa que heu dit vosaltres. Veure, la demanda efectiva és la disminució de la velocitat en aquest carrer? No, o bé ficar-hi un semàfor o alguna cosa, vull dir, jo no sé el que, almenys el que es podria fer és repintar les ratlles que les veiessin una miqueta. Després hi ha una altra cosa que crec que han dit, que hi havia una actuació entre Tous, Cartagena, entre Siurana i Nissa. Suposo que es deuen seguir els jardinets aquests del carrer Castillejos, per la senzilla raó de que queda el pas molt reduït, que també es va dir en un altre lloc, en el qual si passa un cotxet d'un nen, o te'n vas a dintre de l'arbre, com ha dit aquesta senyora, o t'esperes. Res més. Vale. Doncs següent, Montserrat Fabregat. Doncs ha marxat i a més no ens ha deixat correu per poder-hi respondre per escrit. No entenc el,
el nom. Lepant 392, viu a Lepant 392. Molt bé. Escolta, jo... I el nom quin és? Jordi Bastida. Jordi Bastida, déu-n'hi-do. Sí. No ho hagués dit mai. Vale. Vale, és bé. Ja t'ha pogut fer malament. Escolta una cosa, sí. Jo voldria que em contestéssiu aquests apartaments que volem fer, bueno, zona blava o les bicicletes, que tot allò és de la Travessera de Gràcia, des de Marina fins a Padilla, em sembla, o Espera de Sant Pa. O Cartagena. Què és això, pràcticament? Senyal d'obres, no sé què posa allí. I no, suposo deu ser pel carril bici, no? Bueno, i vosaltres no teniu projectes d'abans de fer una obra d'aquestes? On posem els 50 cotxes o 30 o 40 els que hi hagin? On els posem? Què en fem? Això és una cosa. L'altre dia jo vi que enfrente de la porta principal. Sí. Llavors resulta que l'altre dia em trobo una sorpresa, sí, em trobo una sorpresa de que treuen dos aparcaments de Ràdio Verda i resulta que em posen parada de taxis. I no para ningú. En 4 mesos no he vist ningú. I paro davant, surto a la finestra i veig allò està enfrente, el 392. Jo dic, hòstia, i què? Què és això? Ningú, sap el que és? Ha parat una parada de taxi? Ningú. Jo dic, qui planifica això? Vostès no fan un estudi de lo que es pot fer no es pot fer? De lo que baixa allí? Després, escolti, a veure, hi ha més coses, Bueno, ja acabo perquè és que no pararia. Jo dic, la planificació d'això del trànsit és dificultada. No hi ha pàrquings. On fotem els cotxes? Després, esperis. Ara acabo. Després, hi ha un aparcament allí que hi havia, que es diu Colvall, que té 8 parades de cotxes en paral·lel que es poden posar. Tot el dia, pràcticament, està un cotxe, sí que ve, dos cotxes i prou. I aquest senyor no sé si té influència o què, l'Ajuntament o què, escolti, que allí, llavors, antigament passava un cotxe remolque i descarregava tot el material. Ara, com això ho han fet al poble, ha passat al poble nou, resulta que allò sempre està buit. I llavors, allí es poden aprofitar 4 places o 5. Abans es fa un projecte d'aquests, que volen fotre el carril bici, que veuran qui pujarà pel carrer Marina, Suposo que pujaran dos bicicletes perquè és pujada. Ja m'explicaré. Quin projecte, canvieu-lo. El tio que fos aquest projecte, canvieu-lo. O persona. Perquè escolta, això és inarrelable. Acabo, ja s'ha acabat. Si no, tinc ganes de la sopa. Gràcies. Esteban Vicente. A ver, yo llevo quejándome ya 2 reuniones anteriores de la velocidad excesiva de la calle Lepanto a la salida del túnel de la Rovira. Entran en la calle Lepanto y entran a 100 por hora o más, porque hay motos impotentes que se ve que cogen el semáforo del túnel de la Rovira. Sisplau. Escoltem el senyor Vicente, si us plau, que acabi de fer la seva intervenció. Estic dient, no acabo la intervenció. Quiero decir que la velocidad... No sé si es... Que la velocidad se tiene que controlar, la velocidad se tiene que controlar en la calle Lepanto y sobre todo la salida del túnel, porque... Tenemos como si fuera una autopista, igual que una autopista. A más de 100 kilómetros, si allí ponen realmente una máquina de fotografiar, yo no sé si las pueden fotografiar de la velocidad que pasan. No, y no es coña, y esto lo puede corroborar cualquiera. Han puesto unas máquinas de fotografiar precisamente en la ronda del Guinardó, allá justo, pero al revés. O sea,
enfrente del estanco, no sé si hay alguien que lo conozca, enfrente del estanco han puesto una máquina para fotografiar la gente que sale antes de tiempo del semáforo. Pero en cambio, para la bajada de la calle Lepanto no hay absolutamente nada. No hay control de velocidad ni de ruido, porque alguien que viva allá tiene que saber realmente el ruido que se padece en la calle Lepanto, que tenían que poner un solo reductor de estos que hay de firme, porque no se entiende, ayer no han tocado hacernos la tira de tiempo. Este es un caso, pero es un caso que realmente lo vengo diciendo ya en dos reuniones anteriores y no se ha hecho absolutamente nada. Después, también hay otro asunto importante, que son las baldosas, que antes hablaron de que se tenían que poner unas baldosas que están sueltas de hace mucho tiempo y siguen sueltas las baldosas. Es una cosa nimia que cualquier peón de estos camineros que digo lo puede hacer en cuatro horas. Pues las rayolas están sueltas totalmente. Y último asunto es qué va a pasar con la zona verde, puesto que estoy viendo que están metiendo una zona para bicicletas, que lógicamente se lo merecen, pero la zona verde de la gente están desapareciendo por momentos. A ver si hay algún proyecto para hacer una zona verde en algún sitio más, aparte de las que están y las que van a quitar, evidentemente. Porque me parece que en la Travesera de Gracia van a quitar todas las que hay en un lado, por lo menos, si mal no recuerdo. Y entonces allí hay muchos coches aparcados, igualmente que en toda la subida que hay de la calle Marina. O sea, que en algún caso supongo que se pueden hacer buenas cosas para las bicicletas, pero entretenimiento de los usuarios de vehículos yo creo que no es participativo esto. Vale, doncs gràcies. La següent paraula és Marta Vituri. Hola, la petició que l'hem fet com a AMPA Jovellanos. Estem aquí unes famílies, mares, alguna exàvia veig per allà, de l'AMPA de l'Escola Jovellanos. Jo personalment també soc membre del Consell Escolar de Districte i alguns dels presents ja m'han sentit alguna vegada dir que les escoles que oferim al nostre pati com a pati obert i per tant fem un servei públic que va més enllà del que és el servei públic educatiu i obrim el nostre pati a la comunitat. A més, el nostre pati és intensament usat. Jo crec que, i parlo des del convenciment de que això ha de ser així, hem de tenir un mimo especial i no el tenim. La FAPAC, que és la Federació d'AMPA de Catalunya, i en concret les AMPAs de Barcelona, vam transmetre aquesta idea al comissionat Esomba. Em consta que va ser molt receptiu. També ens va explicar que s'havia de fer un informe, crec que aquest informe ja està avançat en relació a les necessitats de la nostra escola. Podem tenir algun tipus d'informació informal, però aquesta tarda, ho dic per informar-vos, hem demanat, vaja, ho he fet jo personalment, però he escrit com a AMPA, una reunió amb el conseller de Societat i Educació, o Educació i Societat, que sempre m'embolico, per tenir una primera reunió de treball, en primer lloc per intercanviar amb ell aspectes varis de temes educatius i no tant. Seguim tenint un problema amb les caques dels gossos que ens trobem les famílies quan anem a l'escola. Penseu que la nostra escola està al carrer Sardenya. Per tant, quan parlem de les caques que han de veure les nostres famílies, parlem de les famílies de l'escola Jovellanos, de l'escola Bressol del costat. És a dir, per tant, és una zona que creiem que s'ha de mimar molt, una font en la qual veiem dia rere dia que els gossos es netegen. Per tant, tenim moltes coses, però d'alguna manera sí que volem, per part de l'Ajuntament, que se'ns expliqui quina voluntat política, i amb això vull dir pressupostos, compromisos ferms en relació al nostre pati, perquè com a AMPA ens estem plantejant una cosa que no ens agrada ni tan sols arribar a plantejar-nos, que és demanar formalment que es tanqui
el pati de la nostra escola com pati obert. Sabem que és un projecte IMEP, és a dir, sabem que no som nosaltres que ho hem de decidir, però nosaltres no volem que es tanqui el nostre pati, volem que se'ns arregli el nostre pati. I per tant hem demanat aquesta reunió a la que esperem que potser es pugui afegir la consellera del barri. Hem demanat que sigui in situ, és a dir, que sigui a la nostra escola, que ens adaptem, sabem de les vostres agendes i per tant ens proposeu forat, nosaltres ens adaptarem, però és a dir, és un pati que és molt gran, és molt maco i per això és intensament usat, però pensem que ja no podem esperar més. I en segon lloc també voldríem preguntar com està el tema del projecte d'espai de pistes, el que primer havia de ser un poliesportiu i després s'ha anat reformulant, de la cantonada aquella de Sardenya Tracera. Ara si ens podeu donar alguna informació nova, és a títol informatiu. La base fonamental de la nostra presència aquí és comunicar aquesta petició de reunió i dir-vos, sisplau, que necessitem, comencem a necessitar ja, pensem que ja us hem deixat un espai, no?, d'inici de mandat, i necessitem compromisos perquè si no, clar, és a dir, el que no podem acceptar és una escola com la nostra, que és una escola de servei públic envoltada d'escoles concertades, a més amb ideari religiós, que ens traslladen totes les necessitats educatives especials, és a dir, i parlo de l'escola Jovellanos, però també podria parlar de l'escola Sedeta. Penseu que el nostre barri, és a dir, clar, la nostra escola està al Baix Guinardó, però nosaltres fem servei també al barri de Gràcia Nova i Camp d'en Grassot. Per tant, és un pati que insisteixo, i l'escola Sedeta igual, vull dir, aquí no entenc de lo mío y lo tuyo, y no, lo nuestro. Per tant, hem demanat aquesta entrevista formal, us trasllado la petició de que aneu preparant d'alguna manera la resposta, si és que esteu en condicions ja de poder-nos-la donar. Vale, gràcies. Moltes gràcies, Marta. El següent és el Raül Barahona. Ho sento, però com que és el meu barri, aprofito. Bé, jo havia posat un únic punt, però crec que l'allargaré perquè he vist altres coses que crec que s'haurien de parlar. No? En el primer punt de l'ordre del dia, sí que és veritat que estava la informació i el retorn de les propostes que es van fer l'anterior Consell de Barri i s'ha parlat d'un tema que específicament la Comissió de Seguiment va demanar a proposta meva sobre la mobilitat amb la inauguració del nou supermercat que es farà al Mas Casanovas amb Castillejos. A mi em sembla molt bé, Eduard, el que has parlat, perquè és una cosa que crec que és important, val? Però nosaltres també ho plantejàvem d'una manera que crec que no hem rebut resposta com a barri, no? Que era que efectivament allà hi ha una escola. Val? Hi ha una escola per on passen nens, voreres estretes, plataformes que amplien voreres amb unes baranes on els nens estan. Clar, ens preocupa el tema aquest perquè ja sabem que els nens són imprevisibles. I per tant, el fet de que hi hagi un supermercat que tingui pàrquing propi, doncs farà que la gent s'apropi amb el cotxe, això per descomptat, i jo no hi entraré en això, però sí que ens plantejàvem a la comissió de seguiment que abans de que pugui passar alguna cosa, posem mesures d'anàlisi a veure si es pot resoldre d'alguna manera, senyals, zona 30, si s'ha de posar, impediments, barreres, no sé, saps? Alguna cosa d'aquestes que faci que els cotxes no agafin una velocitat que puguin provocar algun tipus d'accident que tots lamentaríem i que crec que hauríem de prevenir. No? I anava més enfocat a això i ens agradaria que ens ho ampliessis si és possible realitzar aquest tipus d'actuació. No? Un altre tema és un tema d'uns bancs. Jo estic obsessionat amb uns bancs i m'agradaria saber qui posa els bancs al districte, perquè la primera vegada que vaig parlar, i també vaig parlar amb tu, hi havia uns bancs que donaven a la porta de darrere de l'Axis, fins que es van retirar, de darrere del bus de l'Axis. Te'n recordes que estaven allà a Cartagena, a la baixada? Va. Pues ara sembla que aquesta persona no en tenia suficient i els ha posat davant del B21 a la pujada quan gira de Travessera de Gràcia.
I on gira, para la parada i a la porta darrere trobes justament el banc per sortir. No sé, mireu-vos-ho. I si podeu, em presenteu aquesta persona i que vingui amb mi a visitar el barri perquè li ensenyaré quan obre la porta de l'autobús. I per últim, jo volia que es parlés d'un punt de l'ordre del dia que està i que no s'ha tractat, que és el punt E, que és pressupost de districte per a obres de millora. Que això també va ser una proposta de l'Associació de Veïns, que estava reunida en comissió de seguiment i que Mercedes suposo que per un descuit se t'ha passat i no passa res. No? I que si no es pot tractar en aquest Consell de Barri perquè s'allarga, doncs que es faci properament quan cregueu oportú. I res més, gràcies. Hola, bueno, soy un vecino nuevo de 14 años acá en el Baix Guinardó y es la primera vez que vengo a un consejo del barrio. Tenías unas inquietudes ahí particulares porque hemos estado en un conjunto musical haciendo habaneras aquí en el Casal de Jean Grand y ahora últimamente hace un año que no tenemos lugar allí por un problema aparentemente de locativo, porque no nos dejan entrar ahí. Y también hemos pedido en el Mas Guinardó, lo adelanto un poco acá a la mesa, porque en el Mas Guinardó tampoco hemos podido conciliar los intereses ahí de un conjunto de 8 personas mayores, que no queremos caer en la exclusión y nos dedicamos a hacer un poco de música. Y ahí nos han querido cobrar unos de la asociación de APV, una cosa así, una cuota adelantada anual, y es un lugar que me parece que es del ayuntamiento. Entonces, planteo esa inquietud para que se lo tengan en cuenta y ver si en algún momento podemos resolver el problema este, por lo menos particular a nosotros. Felicito a los demás vecinos que también han tenido inquietudes para el tema del barrio y estoy de acuerdo con todo lo que se ha planteado. Pues gracias. A la Lidia Blanco. M'ho ha deixat, Lídia? Sí, vaig canviant. M'ho ha deixat escrit perquè no es podia quedar, havia d'anar a recollir la nena i m'ho ha deixat així una mica. Aniré ràpid perquè era una mica complementar el que deia el Jordi sobre el tema de Collbai i totes les places d'aparcament que hi ha aquí al costat, des de l'hotel, que té un espai reservat exclusivament perquè no hi puguin aparcar els cotxes, i després també a l'altre costat del tros que va des de Taxdir fins a Travessera de Gràcia. No? Hi ha uns quants aparcaments de zona verda, després hi ha un munt de places que estan dedicades a l'Ajuntament, que entenc que és de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà i dels treballadors municipals que hi van allà. Després estan alguna altra zona verda, les dues places de pàrquing aquelles que no, de taxi que no sabem específicament de què va, la parada del bus. Bueno, ella es preguntava, i suposo que us haurà posat, que quin era el criteri en què es distribuïen aquestes places, perquè realment no en tenia, doncs que es posessin dues places per un taxi i no hi hagués ningú, i aquest rebombori així que hi ha, no? I res més, només això. Gràcies. Amb això acabaríem les paraules que han demanat per escrit. Si hi ha alguna intervenció més... Un moment. Un segon, que arribi el micro. Que arribi el micro? Si ho hem dit abans. Sí, però el vídeo però... no, ja ho hem explicat. No, ja ho hem és la gravació. Vinga. Vale. I un moment, abans de començar. Hi ha algú més que ella que vulgui intervenir? La Kenka, me l'apunto. Algú més? Vale, doncs... Sí? Raül, tens algun nom més? Des de l'Associació de Veïns ens agradaria demanar al districte que els serveis socials ens pogués donar els indicadors de pobresa energètica, d'ajudes, tots aquells indicatius que ens poden ajudar a millorar una mica el barri i a treballar-ho des de l'Associació de Veïns. Això és un punt. Un altre punt respecte a l'aparcament, bueno, o a la descàrrega de mercaderies al carrer Mas Casanovas, que s'ha plantejat a la 1 de la matinada. Jo no sé si sabeu
el soroll que fan les rampes quan pugen i baixen i tot el seguit de mercaderies que s'han de treure. Poder seria la una de la matinada, poder molestar una mica els veïns, sobretot a l'estiu, però bueno, suposo que ho tindreu en compte. I una cosa que ens ha arribat a l'associació que ens ha amoïnat i ho exposem aquí, i és que ens han arribat veus de que al jardí, al Parc de les Aigües hi ha el que diuen la planta de la burundanga, que no és ben bé la planta la que es digui burundanga, sinó que és la droga la que s'extrau d'aquesta planta que tenim. És una droga que s'utilitza per fer, bueno, bàsicament per violacions i poder tal, és una droga que el que fa en el sistema nerviós és anul·lar completament la teva voluntat i quedes sotmès sota el teu agressor. Aleshores, davant de la crida que pugui fer això, de que vinguin quatre brètols, a mirar, perquè tampoc no és tan fàcil extreure l'escopolamina d'aquesta planta, però davant de la idea de que la gent, i sobretot que corre per les xarxes, doncs demanem que aquesta planta es retiri del parc i es substitueixi per una altra. Res més, no ens hem deixat, oi, Isabel? Vale, pues ja està. Vale, pues la Kenka volia parlar també i no hi ha més paraules. Vinga. Hola. Yo quería hablar sobre el tema de la limpieza. Vale. En las calles. Bueno, la falta de limpieza en las calles, mejor dicho. En el anterior mandato se limpiaban las calles. En este no se limpian las calles. En todo el verano es bueno, eso sí, claro, yo blanco, blanco, negro, negro, ¿vale? Vamos más rápido. En todo el verano no se ha limpiado, ya te puedo decir, la Plaza Alfonso X, la calle Praga, la calle Camelias, Abdelkader, calle Camelias entera, enterita. Abdelkader, etcétera, etcétera. No se ha limpiado para nada. El tío de la manguera no ha pasado por ahí ni de coña. Y el de la escobita, menos todavía. Resulta que de repente llueve dos días seguidos, una lluvia fantástica además, me limpió la moto y justo el día siguiente pasa el tío con las aguas residuales, con la manguerita. Y digo, ostras, macho, para una vez que limpias, lo has de hacer justo dos días después de que llueve. Y encima llueve agua, no barro. Entonces, no soy la única persona que piensa que se limpia o digamos que no se limpia lo suficiente en este mandato en comparación con el anterior, porque ha chocado. Este mandato es mucho más guarro. Bueno, sucio, perdón. Bueno, es como si fuera las 12 de la noche para mí ya. ¿Vale? Entonces, ¿qué pasa? Las papeleras están llenas a rebosar. Las calles están sucias. No pasan los barrenderos. Aquí le tengo que dar razón a... Se han ido las del AMPA, Jovellanos, vale. AMPA de Jovellanos, que yo tengo que deciros que hay un estudio que se hizo que sobre el colectivo de personas responsables con perros, el 91% de las personas recogemos la caca de nuestros perros y solo un 9% no. ¿Qué pasa? Que si la otra parte, es decir, el ayuntamiento, no recoge, no limpia las calles, se va sumando día a día. Entonces, lo que yo pido es, por un lado, que el ayuntamiento haga su parte. Es decir, que limpie las calles, que las calles no huelen bien. No huelen bien porque el ayuntamiento no hace su parte y no llueve. Exacto, gracias. Eso por un lado. Y por otro lado, hay un punto que no se ha hablado cuando estabais hablando de las calles, que hay una problemática porque la gente se cae... Relliscan, me parece que has utilizado esa palabra. Camelias con Praga, alrededor del número 15 exactamente. Allí hay un cambio de baldosas y la gente se pega unos mecos que no veas. Pero es para filmarlo. Yo me puedo poner y en un cuarto de hora ahí se ha caído 5 o 6 personas. Sobre todo eso fijo el día que llueve. Eso fijo. Entonces, también es una calle que no tenéis para tener en cuenta. Y sobre el Jumanat Public, Praga tampoco tiene luz. Pero es igual, nos hemos acostumbrado. Muchas gracias, ya estoy.
Vale, doncs anem donant resposta a tots els temes. Començo per intentar fer-ho ràpid, que ja ha passat a les 9:30 i és tard. La Mercè Janer comentava el tema dels escocells amb reixes metàl·liques. Mai s'han tapat per sistema tots els escocells a la ciutat. Un segon. Si la primera mitja resposta ja entrem amb contestar la contestació, no acabarem mai. Llavors, fem una cosa, fem totes les respostes, si algú no queda satisfet o satisfeta tornem a obrir un torn, però no ens anem interrompent perquè si no acabarem. Doncs això, que mai no ha estat una pràctica sistemàtica i ara ja fa temps que el tancament dels escocells s'ha substituït de reixes metàl·liques a un material de cautxú flexible, que això es col·loca, però tampoc no es col·loca per sistema. La idea és que els arbres puguin tenir l'escocell obert perquè és la millor forma com pugui estar la vegetació. Però sí que aquests, com que tenim molts arbres a la ciutat, i és la idea tenir-ne molts, perquè això és molt saludable, som de la ciutat amb un millor arbrat urbà. O sigui, això ho dona que com som tan densos i tenim potser menys parcs per habitant, Barcelona històricament ha fet un esforç en l'arbrat urbà i això es nota i també salut. Doncs el que sí que es fa és col·locar aquests escocells, diguem, aquestes proteccions als escocells en alguns llocs on pot haver-hi conflicte, les parades dels autobusos, en alguns espais d'aquest tipus. Llavors, si hi ha algun escocell concret, no, on cregui que aquesta protecció doncs és necessària, alguna parada, algun espai que queda molt entremig, doncs en podem parlar, però no es tapen els escocells per sistema ni es taparan perquè és una política errònia perquè els arbres puguin viure a gust i desenvolupar-se, que els necessitem molt. Sobre les millores, bueno, el tema de les millores als carrers de sota la ronda, si de cas ho comentes tu tot junt, i també amb el tema del pressupost, perquè sí que s'ha tractat i ho ha comentat el primer punt. Però sí que és cert que hi ha problemes de trànsit i d'accés de velocitat, ho comentava el Josep Pomer i l'Esteban Vicente, sobretot el tema de Lepanto pel túnel de la Rovira. Això és un tema que tenim situat fa molt temps. La velocitat dels vehicles al túnel de la Rovira és excessiva i s'estan estudiant diferents formes de control per incrementar-ho. El primer problema és que els túnels i tots els espais exclusius per cotxe, la velocitat sempre és excessiva. Quan hi ha aquest tipus de via, doncs ja no convida a fer una moderació de la velocitat. I aquest és el problema de partida, perquè has de buscar mesures coercitives vàries, no? perquè la velocitat es compleixi. Llavors, bueno, és una qüestió que està en estudi, però bueno, hi ha diferents temes a la ciutat. S'han començat a col·locar radars de tram, no sé si sabeu el que és, però és una mesura que s'està provant molt efectiva en espais confinats, sobretot, no? com és el túnel. Doncs, aquesta seria una possible solució. Per qui no ho sàpiga, els radars de tram no són a diferència d'un radar convencional, fa la foto quan passes per davant del radar i mesura la velocitat en un instant i un punt concret. Un radar de tram el que fa és mesurar la velocitat del cotxe doncs en un punt inicial i un punt final i veure si en aquest recorregut s'ha passat. També és un sistema molt més just, perquè si en un moment donat fas una velocitat una mica excessiva, no, per sobre, però ho corregeixes, no, doncs això queda compensat. En canvi, a vegades doncs un radar de punt et pot pillar en un moment on, pel que sigui, has apretat una miqueta més l'accelerador, encara que no sigui una pràctica habitual, no? Però bueno, aquests radars s'estan instal·lant amb èxit a diferents punts de la ciutat. El que estem aconseguint és reduir l'accés de velocitat molt als espais on s'implanta i creiem que podria ser una solució adequada, però com no és l'única, no? Doncs hi ha altres en estudi. El que comentaven també d'altres carrers, això no és adequat per posar-ho a tota la ciutat, però sí que, bueno, estudiem el tema del carrer que comentava el senyor Josep Pomer, per si la solució més adequada és un pas de vianants, un semàfor, o què podem fer per moderar la velocitat
en aquest entorn. Bueno, sobre el tema del carril bici, també que estem implantant, això també ha sortit en diverses preguntes. Bé, penseu que la bicicleta és el medi de transport que més està creixent amb diferència a la ciutat, comparat amb tota la resta de modes, i això doncs és perquè venim de molt avall, no? O sigui, penseu que la resta de modes de transport estan creixent entre un 2, un 3% com a molt, eh? O sigui, perquè de fet la majoria està creixent més aviat sobre un 1%. La bicicleta ja fa temps, ja fa anys que està creixent cada any entre un 6 i un 7%. Tot i així, les bicicletes doncs encara són minoria a la ciutat, i precisament la idea és que siguin una manera molt més majoritària de desplaçar-se, i que doncs a poc a poc, entre espais peatonals i espais per les bicicletes, anem reduint l'espai del cotxe a la ciutat. I això no és cap caprici, sinó que és una qüestió de recuperar espai públic. Penseu que ara mateix al voltant del 60% de l'espai dels nostres 60-70% de l'espai dels nostres carrers està destinat als cotxes, i a Barcelona, de tots els viatges, no, que es fan doncs diàriament a la ciutat, que són moltíssims, de fet, fins i tot si contem els que entren i surten de la ciutat, són 5 milions de viatges diaris. Doncs d'aquests 5 milions de viatges, només un 24% es fan en cotxe. I en canvi, la majoria de l'espai públic doncs està al servei d'aquest 24% de viatges, no? Ja sigui per, diguem, per circular o per estacionar. De fet, Barcelona és de les ciutats que té una capacitat més gran d'aparcament sota calçada. O sigui, però el que passa és que aquests aparcaments els tenim doncs amb un percentatge elevat buits, perquè encara tenim molt aparcament lliure al carrer. La idea és que l'aparcament del carrer doncs vagi virant cap a zona verda, no? I específica també per veïns, zona verda, zona blava, i sobretot que és el que hem de garantir, espais per càrrega i descàrrega, que aquests doncs són molt funcionals, i és una qüestió, o sigui, la càrrega i descàrrega continuarà fent-se en cotxe sí o sí, o sigui, no es farà en espais molt determinats, sí que es pot fer en vehicles de dues rodes, no? Però doncs la idea és que els espais d'aparcament doncs siguin més funcionals que d'estacionament, diguem, a llarg termini. I això, doncs precisament perquè necessitem menys espai a la ciutat pel cotxe, i més espai per les persones i pels modes que no contaminen. Sobre aquest tema concret, d'aquest espai, com que s'elimina àrea verda, sí que s'està mirant als entorns d'ampliar doncs places d'àrea verda, però la idea, doncs, en conjunt, no? O sigui, simplement per complir amb la normativa legal en matèria de contaminació, simplement per complir, perquè no ens caiguin multes de la Unió Europea que hem de pagar entre tots, i sobretot perquè és una qüestió de salut pública, perquè la contaminació ens afecta a tots. O sigui, no tothom conduïm, però el que fem tots és respirar, i això ens afecta a tots. Doncs, com deia, només per complir la legislació vigent hauríem de reduir més d'un 20% els viatges actuals en cotxe. Llavors, això és una qüestió que ens hi hem de posar tots i totes, no? I la idea és que hi hagi més desplaçaments a peu, no? Per això ampliem voreres, més desplaçaments en bici, per això fem més carrils bici, i més transport públic. Per això estem fent, no, doncs el projecte de la nova xarxa de bus, no? Intentem la unió del tramvia, etc. Potenciar tot el que és el transport públic de la ciutat. Sobre el tema de l'AMPA Jovellanos, la Marta plantejava reunió amb el conseller. Cap problema, o sigui, ho traslladem, no? Tant la Carol com a consellera del barri, i el Joan com a conseller en educació, doncs estaran encantats de veure's amb vosaltres per plantejar amb més detall els temes que plantejàveu. Sobre les pistes de Sardenya amb travessera, sí que és un tema que lamentablement en aquest mandat no podrem afrontar amb una inversió adequada. O sigui, és un espai que requeriria de molta
de molta inversió pel seu arranjament i durant aquest mandat no podrem actuar, però sí que podem parlar, per exemple, d'algun tipus d'arranjament provisional, d'usos de l'espai. Intentem veure què es pot fer, però el que és un arranjament, diguem, com cal d'aquest espai, doncs no el podrem afrontar en aquest mandat. Sobre... A veure si hi ha... Si hi ha alguna qüestió, doncs obrirem un altre torn. Sobre el tema que comentava el senyor Washington Castro del tema del grup musical, parlem amb la tècnica de barri, com ens ha deixat el seu correu de contacte, i també amb el conseller de Cultura, de veure quin és l'espai on poden fer la seva activitat. Gratuïtament no pot ser, tenim equipaments que tenen preus públics, no? Però la idea, doncs, és que ja que hi ha una agrupació de gent gran, no? que fa música, doncs poder donar cabuda en algun dels espais del barri. No? Ens posarem en contacte amb vostè també per plantejar-ho. També es plantejava un tema, bueno, pregunta sobre pobresa, que ho plantejaves tu, Àngela. Estem... No, stop. Estem plantejant, perquè és una pregunta que sorgeix a molts barris, no? i és un tema que hem de treballar, de fer reunions monogràfiques amb serveis socials perquè us puguin traslladar la informació relativa al barri, quin tipus d'atenció s'està oferint, no? quin tipus de serveis es demanden, i també aquestes reunions també tenen, diguem, una part que també ens beneficia, perquè utilitzem, no, a les entitats també com a transmissores de la informació també i dels serveis que pot oferir serveis socials, que moltes vegades hi ha gent que no sap adreçar-s'hi o no sap quines ajudes podem oferir, amb la qual cosa, doncs, si us sembla, a través de l'Associació de Veïns us proposem una data per fer aquest monogràfic amb personal de serveis socials, que són ells els qui, diguem, atenen en primera persona al districte, i plantegem aquesta reunió oberta. Jo crec que el seu seria fer-la oberta al barri perquè hi hagi més gent, i ja després, si hi ha qüestions que vulgueu treballar, doncs fer alguna reunió més de treball amb l'Associació de Veïns, però crec que és un tema que mereix, doncs, tractar-se en obert. Sobre la burundanga, mare de Déu, si anem plantejant totes les possibilitats de fer drogues, explosius o materials o qüestions perilloses a partir de temes que podem trobar a l'espai públic, realment és una qüestió que està molt, molt limitada. Jo crec que aquí el que hem de controlar són els agressors sexuals i treballar perquè les dones puguem utilitzar l'espai públic a qualsevol hora, no sigui a una planta o una altra, que crec que aquest no és el perill, sinó que precisament el perill és que les agressions sexuals continuen sent silenciades, no? I que és una qüestió que hem de visibilitzar, no? des de les més senzilles, no? Que poden ser l'insult verbal, no? o un apropament no desitjat, que te'ls trobes en els espais més inesperats, no? I això és una conducta totalment sancionable. Allà, altres coses, que estem parlant de temes penals. Doncs això, tenim una regidora de feminismes que ja està fent molta campanya, i mai, no, en l'equip de feminismes ha plantejat que la disponibilitat d'una planta sigui aquest el problema. Jo els hi trasllado per veure si ells ho tenen al radar. Però precisament aquí el problema són els agressors sexuals, no les plantes que tinguin al seu abast, perquè si volen fer mal, buscaran la droga en qualsevol altre lloc més fàcil que extreure-la d'una planta, que has de ser químic per fer-ho. I acabem amb el tema de la neteja. Que encallo amb això, radicalment en desacuerdo. O sigui, los equipos de limpieza siguen trabajando en el barrio, no se han acabado en este mandato, porque ya hemos venido nosotros y les hemos dicho, ale, pa' casa, ya no hace falta limpiar la ciudad, todo lo contrario. O sea, el trabajo que se está haciendo en el barrio es elevado,
Este año sí que es cierto que hemos tenido una característica diferencial respecto al año anterior, es que han habido menos días de lluvia. O sea, digamos, más días seguidos sin ninguna precipitación. Y eso sí que incide directamente en el nivel de limpieza de la ciudad. Pero te puedo asegurar que el barrio del Baix Guinardó tiene sus brigadas de limpieza, sus brigadas del servei de neteja, que pasan continuamente por todas las calles. Unas se baldean, otras se barren, todas con un protocolo, ¿no? Y sí, o sea, y sí que, desde luego, siempre es una queja recurrente, ¿no?, la neteja, y es al típico servicio al que siempre le estamos pidiendo más, ¿no? O sea, tanto desde la ciudadanía, ¿no?, como desde los responsables municipales, porque es un servicio de los que nunca es suficiente, ¿no? Pero bueno, en todo caso sí que como queja general, digamos, yo niego la mayor, si hay espacios concretos, ¿no?, en los que la limpieza tiene que mejorar, pues a veces lo hemos hecho, yo qué sé, por ejemplo, en Plaza Pastrana, en algún espacio concreto donde sí que llega una queja puntual, ¿no?, pues eso sí que lo trasladamos. Pero los servicios de limpieza siguen operando en el barrio, pero perfectamente, ¿eh? Lo que pasa es que nunca es suficiente y los apretaremos un poquito más. De hecho, lo que estamos haciendo es incorporar más gente a los servicios de limpieza para que haya más personal. Pero también es una cuestión lenta, ¿no? Y como digo, aunque tuviéramos una persona con una escoba detrás de cada ciudadano, la ciudad seguiría teniendo problemas, ¿no?, o no estando en un estado óptimo. Pero realmente sí que se puede pasear por esta ciudad y más aún por este barrio. Sí, Bueno, no, al principi d'aquesta sessió he informat de una mica els recursos com pensàvem orientar-los. No sé en aquest sentit quin detall podia faltar més, però ja insistint bueno, que a nivell de previsió de la partida d'inversió dins el que és Baix Guinardó, les àrees que estàvem orientant possibles actuacions a nivell de Llorenç Barba, Santa Carolina, Rosalia de Castro com a carrers que es veien deficitaris i la franja que comentava Denisa i Josep Ciurana. He comentat el que era enllumenat, després també apliquem partides que no són inversions tan grosses, sinó que són inversions mitjanes, com un semàfor. Un semàfor de seguida està entre 40 o 60 mil euros. Una reparació, a demanda del que ens aneu dient, també anem intervenint. Anualment anirem planificant, diem-ne, però tenim 3 anys de mandat i és el que anirem treballant. Més detall no puc ara tampoc dir, no? Sí, jo alguna cosa per afegir, hi ha un element que sortia el tema dels escocells i dels arbres que s'han tret i que estan descoberts. El 26 d'octubre es va anunciar la campanya que començava l'octubre-novembre i que s'està duent a terme de plantació de 2.600 arbres a tota la ciutat. Un segon. Això ja no és un tema d'escocells. Jo li dic, com que hi ha escocells que estan buits i això està detectat, en total a la ciutat hi ha uns 200.000 arbres, 200.000 exemplars d'arbre, s'ha fet un estudi i el 95% estan en bones condicions i el 5% restant són els que sí que tenen o problemes perquè no han crescut prou des de que es van plantar i per tant s'han de reposar, o escocells que s'han retirat i s'han de posar de nou. En total es fa en aquesta campanya que s'ha iniciat ara a l'octubre o la plantació de 2.600 arbres nous. Després, el tema de les parades de taxi, sí que hi ha una política a nivell de ciutat amb la línia del problema de contaminació greu que patim a la ciutat i a l'àrea, que és intentar disminuir la circulació de vehicles que no transporten res, en el fons. Aleshores, els taxis, quan es traslladen buits per la ciutat, estan fent una circulació en va perquè estan buscant algú per traslladar. Per tant, hi ha tota una virada, diguem, cap a l'increment de microparades de taxis a la llarga. Això és una cosa que s'està treballant a nivell de ciutat. En tot cas, el cas concret aquest el podem mirar, però sí que la reflexió de fons d'actuar molt activament contra la contaminació, i un dels grans causants de contaminació és el trànsit rodat, i per tant mirar de limitar els moviments com el de taxis buits per la ciutat donant voltes que no serveixen
per res, si em permeteu, mirar de fer més parades per reduir aquesta circulació. Els temes concrets de baldosses els treballarem concretament, que sortia una, la Kenca deia una cruïlla, el senyor Esteban Vicente també deia algun punt. Després, el tema que proposau a l'AMPA, a banda de fer la trobada amb el Joan, amb el conseller, amb la Carol com a barri, una cosa que s'està fent des del Comissionat d'Educació, que no sé si quan ho veu parlar amb ell si us ho va traslladar, s'estan fent visites a escoles. Aleshores, jo crec que una proposta que pot ser interessant és que la propera visita que fem amb el comissionat i el districte a Horta-Guinardó pugui ser a la vostra escola, i no només la vostra escola, sinó que com que és una pastilla on hi ha tres equipaments educatius molt propers, poder fer una visita i comentar tots aquests temes amb el districte i amb el comissionat in situ d'això. Que ja ho ha fet, eh? Ah, vale. Bueno, jo no sé si ha vingut o no, en tot cas, nosaltres cap problema com a districte, jo ho deia com a més, eh? No... era com una proposta més a més, eh? Per reunir-nos com a districte, cap problema, però sí que des del comissionat es vol visitar escoles i que pot ser una bona proposta, si no ho ha fet, si ja ho ha fet, ja la coneix, en tot cas li traslladarem. Després hi havia el tema de la càrrega i descàrrega de matinada que pot generar molèsties, que preguntava l'Àngela, que ara no m'està fent cas perquè estan fent un diàleg. El tema de la càrrega i descàrrega de matinada s'està fent a altres llocs de la ciutat i no està generant molèsties. En tot cas, nosaltres hem estat a sobre de tot el que implica, diguem, l'obertura d'un equipament que genera una mobilitat, diguem, de veïns de l'entorn. I per tant podem seguir a sobre i podem fer-ho conjuntament. En tot cas, dir-vos que això, per exemple, hi ha un establiment de la mateixa cadena que està a Nou Barris però molt proper al nostre districte, al carrer Petrarca, bueno, per allà a sota, diguem, que la càrrega i descàrrega la fa amb aquest sistema de matinada i que no es generen unes molèsties al veïnat perquè ja tenen certs sistemes per minimitzar aquest soroll i aquesta d'això. En tot cas, hi estarem a sobre i us anirem informant i si detecteu també aquestes molèsties quan hi hagi aquestes càrregues i descàrregues ens ho traslladeu. I jo crec que doncs, ja està. Sí. Doncs perfecte, moltes gràcies a tots i totes per venir i ens veiem al proper Consell.